Molt bona vesprada a totes i a tots. Donem inici a la sessió plenària del plenari del debat de l'estat de la ciutat. Part resolutiva. Determinació del règim de funcionament del debat de l'estat de la ciutat. Passem a votació la proposta. Vots a favor. Queda aprovada per unanimitat. Bé, doncs en base a la proposta anem a començar este debat. Benvinguts i benvingudes al plenari del debat de l'estat de la ciutat. Una sessió la qual pretén retre comptes a la ciutadania, fer una radiografia de la situació actual de la nostra ciutat i exposar les polítiques que dibuixaran la Gandia que tots i totes volem, que no és una altra que la que es mereixen els nostres veïns i veïnes i amb la qual somiem. Este segon debat de l'estat de la ciutat que fem a Gandia és un exemple del canvi d'època que estem vivint al carrer. Hem trencat amb el passat, ens hem allunyat de la mentida, de l'opacitat, del silenci i de la manipulació. I tot això per reactivar este nou període polític establert a la nostra ciutat, basat en la llum, en la transparència, en l'entesa entre els diferents partits i ideologies, en la responsabilitat i en la decència. Este plenari s'emmarca dins de l'ordenança de transparència que ha impulsat el nostre govern obert per primera vegada a la nostra ciutat. I en ell, per descomptat, tornen a tindre veu tots els partits polítics amb representació municipal a l'Ajuntament de Gandia. Ho tenim clar, l'essència de la democràcia és el diàleg i el respecte. El diàleg obri la ment, mentre que l'obcecació la tanca. I el respecte és una obligació en la política. Respectar a qui pensa diferent és respectar les regles del xoc democràtic. Churchill va dir que valor és allò que es necessita per alçar-se i parlar, però també és allò que es requereix per asseure's i escoltar, la qual cosa és absolutament imprescindible entre companys i adversaris. Així a Gandia tornem a desenvolupar la cultura dels pactes, dels consensos, perquè si els governants no ens entenem i no som capaços d'arribar a acords, mai podrà avançar una ciutat. L'acord gratifica, mentre que la imposició debilita. Ho vaig dir el 15 de juny d'aquest any passat, en el meu segon discurs d'investidura com a alcaldessa. Allí va recalcar que els nous temps ens diuen que les majories no es guanyen, s'acorden. La pluralitat i les exigències ètiques ens porten al camí de la revisió dels acords i a centrar molts esforços en la rendició de comptes davant de la ciutadania i de nosaltres mateixos. Eixe dia, el 15 de juny, a Gandia vam fer història. Per primera vegada sumàvem amb el pacte dels Serpis un total de 15 regidores i regidors en el govern més ampli constituït a la nostra ciutat i a més conformat per dos forces progressistes, PSPB i Compromís més Gandia Unida. Hem conformat un bon govern cohesionat, de progrés i marcat per valors, com ara la participació d'homes i dones, la legalitat, l'equitat, l'eficàcia, l'eficiència, el respecte per la nostra ciutat i el nostre entorn i la sensibilitat. Insistisc en aquests valors perquè tota política ha de centrar-se en conviccions. Aristòteles va dir que un estat sempre estarà millor governat per una bona persona abans que per una bona llei. I jo vos assegure que el bon govern de Gandia està conformat per bones persones amb moltes ganes de treballar per la nostra ciutat. Però també hem millorat i consolidat els recursos amb els quals compta l'oposició, perquè creiem que on hi ha poder ha d'haver contrapoder, perquè creiem en la democràcia i perquè ja ho hem demostrat, tots no som igual ni governem igual. I els fets són els fets. En sols 8 mesos, els que duguem de legislatura, hem continuat modernitzant els nostres polígons industrials, els quals han comptat amb la inversió més gran de les últimes dècades, amb la qual cosa han assolit una ocupació d'empreses de pràcticament el 100%. Hem millorat notablement els contractes de serveis bàsics de la nostra ciutat,
En el servei de neteja viària s'ha incrementat la plantilla en 15 treballadors, hi ha hagut un increment de 900.000 euros i la incorporació de 20 vehicles per valor d'un milió d'euros. I en parcs i jardins la plantilla s'ha incrementat en un 15%, destinant un 20% més d'inversió fins a arribar als 2,4 milions d'euros. Hem enderrocat el vell hospital, hem obert un nou col·legi, el Cervantes. Hem avançat en el pla edificant amb els 13 centres ja en redacció o execució de l'obra. La nostra Setmana Santa ha estat declarada d'interès turístic nacional. Hem sol·licitat l'adhesió a les xarxes de ciutats intel·ligents i ciutats amigables de la infància. Hem posat en marxa el Pla Estratègic de Destinació Turística Intel·ligent. Hem constituït el Consell de la Infància. Hem obert el centre cívic de la quadra de l'antiga quadra de Beniapa. Hem obert l'accés sud al port. Hem mobilitzat vivendes públiques i 73 famílies ja estan vivint a l'antic barri de Simancas. Hem encetat l'execució del Parc Arqueològic del Castell de Bairén. Hem iniciat el bulevard de la platja a l'antiga Nazaret Oliva. Hem incorporat nous trams de carril bici. Tenim 300 places de pàrquing públiques gratuïtes més a l'antiga Campa del Gregori Mayans, l'Avinguda dels Esports o a Santana. Hem obert el centre cívic de Roís de Corella. Hem cedit els usos i hem obert el centre d'atenció a persones amb Alzheimer a Santana. Hem cedit els usos i hem obert l'escola de música del centre musical Beniop a l'antiga quadra. Gandia s'ha incorporat per primera vegada en la història al Consell Territorial de la Federació Espanyola de Municipis i Províncies a través de l'alcaldia. Gandia torna a tindre veu i vot en el Consell d'Administració de l'Autoritat Portuària de València, després de més d'una dècada sense presència en aquest organisme. I Gandia també compta amb un diputat provincial. Hem incorporat en desembre 14 agents de policia local. A més, en març i abril incorporarem 13 nous agents del torn de mobilitat i 34 agents més comencen l'oposició ara. Hem participat a Madrid en la cimera de l'ONU sobre el canvi climàtic, la COP25. Hem obert l'espai Fira Mercat. Ens hem adherit al pla del Ministeri que ens ha permès estalviar quasi 2 milions d'euros anuals en interessos. Hem celebrat les segones jornades de turisme intel·ligent i la novena edició del Comunicados en el marc de la Càtedra de Turisme Intel·ligent del Campus de Gandia de la Universitat Politècnica de València. Hem acabat les obres de l'itinerari adaptat per a vianants cap al nou hospital des de l'Avinguda d'Alacant. Hem iniciat l'Arrur del Raval. Hem posat en marxa l'Smart Office. Estem gestionant ajudes per a la rehabilitació de comunitats de propietaris per un valor de 621.000 euros. Hem signat l'agermanament de Gandia amb Fano. Hem fet la segona fira de Nadal. I eixes 33 accions són sols les més significatives de tantes i tantes més que hi han i que conformen un dia a dia d'esta ciutat amb el qual hem passat de la legislatura de la recuperació econòmica a la de la generació de les oportunitats. Oportunitats per a la ciutadania, però també per a les empreses. Després d'acabar amb les falses promeses, el depotisme, el nepotisme i els vicis que van sufocar la vida política a la nostra ciutat, els governants i la ciutadania, hem aconseguit recuperar la reputació. Hem sigut la primera capital cultural valenciana. Som ciutat de la ciència i de la innovació i anem a formar part de la xarxa espanyola de ciutats intel·ligents i ciutats amigables de la infància. I vam fer un esforç molt gran per tal de sanejar els comptes. Hem pagat a tots els proveïdors i hem tancat IPC. I ho hem fet després de recuperar les relacions institucionals amb altres administracions, empreses i institucions que ja no confiaven en Gandia. Gràcies a una bona gestió, coherent i seriosa, i a la comprensió dels gandians i les gandianes que han sabut entendre els problemes i afrontar-los, hem aconseguit oxigenar les arques municipals. I això ens ha permet millorar la vida de les persones, millorar els serveis de la ciutat i encetar molts projectes necessaris i il·lusionants. Tots els indicadors socioeconòmics ens diuen que estem molt millor que quan vam entrar a governar.
Hem reduït el deute 74 milions d'euros. Hem reduït el període mitjà de pagament a 18,7 dies, quan el 2015, en arribar a este govern, estava a 400 dies a conseqüència de les factures extrapressupostàries i escalaixos. Hi ha 2.200 persones més treballant i tenim xifres històriques d'ocupació hotelera desestacionalitzada. Tot i que tardarem tres legislatures, ho diu l'auditoria feta i firmada per l'interventor municipal, en tornar a la situació d'abans que el PP governara en esta ciutat, és ben cert que en 5 anys hem normalitzat les arques municipals. Prova d'això són els pressupostos del 2020 que presentarem al ple municipal després que el Ministeri d'Hisenda ens hagi donat el vistiplau per quint any consecutiu. Uns comptes legals i reals que ens parlen de les nostres prioritats. Uns pressupostos per valor de 85 milions d'euros que representen per a Gandia la recuperació íntegra i progressiva de serveis bàsics amb un augment en la partida que arriba a 20,8 milions d'euros, la generació d'oportunitats per a la ciutadania i les empreses amb 2,1 milions d'euros en partides que impulsen i dinamitzen l'economia de Gandia, com ara el turisme, la promoció econòmica i el comerç, i amb inversions externes que sumen al voltant de 66,4 milions d'euros. La reducció de la desigualtat social amb un increment de la partida en benestar social fins a arribar als 3 milions d'euros, la transformació de les infraestructures esportives amb 1,6 milions d'euros sols per enguany per a reformar-les i millorar-les, el creixement de la ciutat amb més inversions, 7 milions d'euros, la transformació digital per fer de Gandia una ciutat intel·ligent amb una partida de 400.000 euros i l'aposta per la cultura promovent la nostra identitat amb festes, cultura i tradicions. Si sumem cultura i polítiques festives, quasi 2 milions d'euros. Amb aquests comptes continuarem creixent i caminant cap al futur, però no de qualsevol manera, alineats amb l'agenda 2030 aprovada per l'ONU, assolint de forma transversal i concreta cadascun dels 17 objectius de desenvolupament sostenible. Hem encetat ja la legislatura de l'esport, la legislatura del vot tecnològic, la legislatura de la innovació i una legislatura revolucionària en infraestructures públiques on avançaran projectes molt reivindicats i necessaris com l'edificant, el Palau de Justícia, el complex sociosanitari de Roís de Corella. La setmana passada el plenari del Consell va aprovar la licitació del projecte amb un pressupost de més de 18 milions d'euros, la recuperació de l'edifici de Correus per a usos culturals i educatius i la rehabilitació de vivendes i d'espais urbans amb l'ARUR. Estem posant també la nostra mirada en la política d'habitatge perquè tot el món té dret a una vivenda digna. Abans vos deia que el pressupost d'enguany és de 86 milions d'euros, però si sumem les inversions externes podem dir perfectament que a Gandia van a gestionar-se al voltant de 140 milions d'euros. Este govern acabarà 2020 amb almenys 80 milions d'euros de deute menys del que va rebre. I això significa un 23% menys del que hi havia de quan vam començar a governar. I com a conseqüència de la millora econòmica, confiem en la flexibilització de les condicions fiscals del Pla d'Ajust i en l'aprovació de noves línies d'estabilitat econòmica com la que va aprovar el Ministeri en març del 2019 i que ha permès rebaixar en quasi 2 milions d'euros el capítol d'interessos. Això ens permetrà continuar baixant l'IBI, un impost que ha anat abaixant per compensar les pujades cadastrals. De fet, estem pendents d'una reunió amb el Ministeri d'Hisenda a Madrid. S'ha fet un gir de 180 graus en la manera de fer política, un gir en la gestió econòmica, un gir en les polítiques socials, un gir en la manera d'entendre la ciutat i la seva cultura, un gir en la marca Gandia i, sobretot, un gir en ètica i en valors, els nostres pilars fonamentals. En definitiva, un gir que era necessari i urgent i que calia fer. Gandia ha tirat endavant, amb humilitat, sense tesa, honradesa, sense crispació,
Gandia ha tornat a brillar i a ser un espill on molts municipis es miren. Gandia ja és una ciutat de prestigi. Gandia funciona i està en marxa. Cada vegada arriben més inversions. Cada vegada més empreses estan ampliant els seus negocis i s'estan implantant a la nostra ciutat. I les nostres relacions amb les universitats és excel·lent. I continuarem mantenint el diàleg amb altres administracions per tal que arriben més projectes a Gandia i que s'acceleren els que estan sobre la taula. I continuarem treballant de valent per continuar arreglant-ho amb dignitat. I si seguim així, pel mateix camí, us asseguro que aquesta legislatura serà molt esperançadora i il·lusionant per a la nostra ciutat, on molts dels anhels de la ciutadania es veuran complits. I aquesta tasca, senyores i senyors, és compartida per tots i totes els qui hem estat escollits per la ciutadania per a representar-los en aquest privilegi de la gestió pública municipal. Aquesta ciutat ens necessita i ens espera a l'alçada de les circumstàncies. Moltes gràcies. I ara donem pas al torn d'intervencions dels portaveus de cadascun dels grups. Té la paraula el senyor Renault. Moltes gràcies, senyora alcaldessa. En primer lugar, decir que me encantaría vivir en la ciudad que acaba de describir nuestra alcaldesa, una ciudad que funciona con proyectos de futuro, donde todos somos felices y comemos perdices, de verdad. La pena es que esta ciudad no es la Gandía que la mayoría de nosotros conocemos y vivimos cada día. Por ello se hace este debate, para que cada uno diga lo que ve, lo que realmente se ha hecho, para entre todos intentar mejorarlo. Pero esto tampoco se está cumpliendo, y me explico el porqué. El pasado 22 de febrero del año 2018, en el anterior debate de Estado de la Ciudad, el actual Gobierno hablaba del fin de una legislatura oscura y del camino hacia la transparencia. Pero desde Ciudadanos Gandía no entendemos este camino que aplica una forma de trabajar bloqueando el trabajo de la oposición, un trabajo que, aunque moleste, es necesario para conseguir el bienestar de los ciudadanos. Nos han dado aviso con 6 días de antelación, tiempo insuficiente, con personal insuficiente, ya que en la legislatura anterior, en la misma situación, con un concejal Ciudadanos Gandía, contaba con mayor equipo de trabajo. No sé si es que no quieren que investiguemos en determinados temas lo que no les interesa, o sencillamente que no tengamos tiempo para argumentar las carencias de este Gobierno. A todo esto añadimos el tiempo de exposición que tendremos, limitado en el caso de la oposición y limitado en el caso de la Alcaldía. Y, por supuesto, el acceso a la información. Hasta el martes estuvimos preparando el debate sabiendo que el Gobierno contestaría a muchas de nuestras críticas con los presupuestos de este año 2020, que supuestamente se iban a presentar la semana próxima y que nosotros todavía no conocíamos. Pero el mismo martes, nuestra alcaldesa tuvo a buen presentar los presupuestos, antes a la prensa que a la oposición, con lo cual nos ha obligado a modificar todo lo que habíamos estado preparando con la nueva información. Por supuesto, sin tiempo material para analizarla, ni asimilarla. Por no hablar del bonito detalle que ha tenido este Gobierno de organizar la comisión extraordinaria para los presupuestos mañana viernes, con menos de 2 días para prepararlo. Así que este debate se realiza en cumplimiento de la ordenanza de transparencia. Debo decir que falla increíblemente en su cometido. Ni hemos tenido el mismo tiempo que prepararlos de todos, ni el mismo acceso a la información, ni tampoco tendremos ahora mismo el mismo tiempo para exponer nuestras ideas. Mirar el futuro mejorando el presente, pero tenemos un lastre que es el pasado de excesos, de mala gestión, de descontrol del gasto público que seguimos pagando todos los ciudadanos y lejos de querer arreglarlo con la política de «y tú más». No es todo malo en este Gobierno. Economía y Hacienda está haciendo una muy buena labor, de una situación muy mala con muchos números rojos. Nuestra política, por y para los ciudadanos, nos lleva a no querer salir en la foto, no estar detrás de las pancartas, que lo único que buscan es el rédito político. Prueba de ello es la reivindicación del tren de la costa. En Ciudadanos Gandía no busco la mejor foto, ni tan siquiera la busco. Nuestra forma de hacer política nos llevó a expresar la necesidad de buscar soluciones de forma conjunta, como se mostró en la rueda de prensa que estuvimos todos juntos.
Déjeme que le recuerde la política útil de Ciudadanos, aportar ideas para el beneficio de la ciudad e incluso si tener rédito político. Muestra es que en ocasiones, en nuestro afán por buscar el beneficio y mejor calidad de vida de nuestros ciudadanos, hemos aportado ideas buenas, que nos parece genial que se hayan desarrollado, pero nos parece un poquito feo que no hayan querido reconocer de dónde venían. La ciudad necesita soluciones, así que dicho esto, empecemos ya con el análisis de la realidad de la ciudad de Gandía. Empecemos por turismo. Más de 1.700.000 invertidos en turismo nos demuestra que tenemos un grave problema de cálculo y de ejecución, ya que lo único que hemos sabido hacer en el mayor escaparate de turismo, Fitur, ha sido promocionar una playa sin plásticos, un observatorio de aves y una reserva de mariposas, pasando por la misma sin pena, sin gloria. Y si prefieren datos, algo estamos haciendo mal cuando, según los últimos datos del INE, Gandía falla en el turismo internacional, ya que recibimos tan solo un 12%, mientras que España ostenta el 65% y la Comunidad Valenciana un 45%. Aunque el señor Mascarell indica que somos el número 8 del top 10 en destinos con mejor ocupación hotelera en España, no sabemos exactamente con qué hoteles habrá cotejado los datos. Desde luego, con los nuestros, no. Gandía será una ciudad inteligente, pero no podrá serlo sin un planteamiento turístico inteligente. Hablemos del Baladre. Tenemos un espacio para espectáculos hecho para desestacionalizar, perdón, y dinamizar, y nos encontramos con espacio vacío y sin espectáculos. Por cierto, que ahí desde el Grupo Municipal Ciudadanos hemos aportado un proyecto para empezar a dar contenido que ya hemos presentado a dos concejalías. Un carril bici que además de los problemas de acceso que generará en plena temporada turística, a irla a la zona Grauport, ya que para desplazarse hasta la zona debes rodar por el centro de salud, algo que ahora es complicado. Imaginaros en verano, será insufrible, porque un desplazamiento de 2 minutos se convertirá en 15 minutos con mucha suerte, perjudicando, eso sí, gravemente al comercio y la hostelería de la zona, que ya se ve marginada por las zonas, las pocas o nulas campañas de promoción que se desarrollan. Y es que, mire, les voy a decir una cosa, el error es humano, pero en la mano de un político está la obligación de poner solución cuanto antes a los errores cometidos. Continuamos con urbanismo y el Gandía en marcha, o mejor dicho, el Gandía no llega, porque esta era la legislatura del edificante y de la finalización de las urbanizaciones. Y así seguimos, en marcha, pero demasiado lenta. Respecto a la segunda fase del edificante, recordamos que llevamos más de un año de retraso. En 2019 deberían haberse ejecutado obras en nuestros colegios públicos por valor de más de 6 millones de euros y al final solo se ejecutaron 9.000 euros, que no llega a los 10.000 euros y a los más de 6.300.000. Ahí sigue también sin solución Les Foyes, Esmaleis de Rafarcay o las urbanizaciones Montesol y Moyo 2 y 3 en Marchuquera y, por supuesto, Sancho Llop. El pasado martes se habló de una partida destinada a este polígono en el presupuesto del año 2020 y la verdad es que nos parece una gran sorpresa, sobre todo porque en noviembre se anunció una auditoría económica y jurídica sobre el desastroso proceso de urbanización de esta zona, cuyo resultado marcaría la actuación a seguir. Por tanto, ya se conocen sus conclusiones y si no es así, ¿cómo se han podido presupuestar las obras pendientes? Seguro que los propietarios estarán muy interesados en conocer esta información, como también los comerciantes de Gandía, es que al final también se permiten las actividades comerciales en este polígono industrial. Recordamos que en el pleno mes de noviembre, el Gobierno y el Partido Popular aprobaron un plan de actuación aislada para finalizar las obras de urbanización de solamente la parcela de enfrente del hospital, donde ya se han construido unas naves comerciales. Y en Ciudadanos se sostuvo en dicha votación porque no quiere paralizar la finalización del Sancho Llop, pero tampoco nos parecía bien apoyar que se actuara en solo una parcela. Pensamos que dicha actuación discrimina el resto de los propietarios. Así que, digámoslo claro, ¿va a ser el ayuntamiento quien pague los platos rotos de la mala gestión realizada? ¿Tendrá al final un uso industrial, sociosanitario o tecnológico que tanto necesita nuestra ciudad? ¿Tendremos al final residencia de la tercera edad en Sancho Llop, aunque no la construya el Grupo La Saleta? ¿O también se permitirán los usos comerciales, seguramente nada beneficiosos para el comercio tradicional urbano de Gandía? Creo que tanto los comerciantes como los propietarios que esperan a la finalización del PAI desde 2010, hace 10 años, merecen saberlo. Con lo que respecta a la cultura,
destacando la supuesta importancia que el Gobierno actual dice que otorga a la cultura, tanto que la dividen en dos áreas, cultura y política festiva y escena urbana, un área que pasa de tener un presupuesto de 1.4 millones a 2.2 millones. También nos enteramos el martes cuando se dio a conocer en la rueda de prensa. Pero, pese a este incremento de presupuesto, los ciudadanos de esta ciudad, de momento, no hemos podido disfrutar de grandes espectáculos para todos los públicos, sí de unos cuantos para público más centrado en cuestiones ideológicas. Sería fantástico que se apueste por grupos que actúen también en inglés y en castellano, que tan importantes para nuestros niños y jóvenes, y, por supuesto, por grandes artistas nacionales e internacionales que atraigan no solo a un público local o comarcal, sino también al turismo a lo largo de todo el año, no solo en fiestas o solo en verano. ¿Y cómo puede ser, si tan importante en nuestras fiestas, que tengamos una feria vacía de contenido, unos carteles de Navidad que no se corresponden, por no hablar de los excesos espectáculos de calidad que se ofrecen, sobre todo los gratuitos? En servicios básicos, el pasado martes, en la presentación del presupuesto a la prensa, se hablaba también de la importancia que la limpieza de los servicios básicos tienen. Prueba de ello debe ser el duplicar turnos de la máquina de limpieza. Pero miren, siguen siendo insuficientes. No hay más que darse una vuelta por la ciudad para tan solo comprobarlo. La política de servicios básicos no debería basarse en promocionar los cambios de farolas o señales en fotos de Twitter. En definitiva, hay mucho trabajo por hacer. La imagen de esta ciudad no es buena. No estamos en la Gandía no para o en Gandía en marcha. Esto queda muy bonito como etiquetas en las redes sociales, pero no es real. Estamos en la Gandía que no llega, que anuncia proyectos futuros sin parar por no tener realidades concretas que presentar. En la Gandía del anuncio, de la propaganda, de las fotos con sonrisas. Así lo demuestra la poca inversión privada fuerte que atraemos y la poca capacidad del ayuntamiento, ya que si quitamos todas las ayudas que llegan de otras administraciones, Gandía no tiene capacidad para ella misma. La inseguridad lastra nuestra economía y nuestro desarrollo. Señor Alandete, te guste la palabra. Sí. Moltes gràcies, senyora alcaldessa. Han passat només 8 mesos des que el govern del Serpis va prendre possessió després d'unes eleccions on la ciutadania de Gandia va elegir el govern progressista més ampli de la nostra història democràtica recent. Cal recordar que no venim del no-res, sinó d'una legislatura que va posar les bases per a redreçar la ruïnosa gestió que vam heretar de governs anteriors. I tenim la responsabilitat de continuar la nostra empresa sense parar per a compensar a eixa ciutadania pel sacrifici que ha hagut de fer i continua fent per a eixir del pou del deute desorbitat que ens constreny amb un pla d'ajust que confiem ben prompte flexibilitzar. I és amb eixe compromís que estem actuant des del 15 de juny, escoltant a la ciutadania des d'un govern amable i atent que sap resoldre les deficiències menors amb prontitud i posa en el diàleg la clau de volta de la resolució dels conflictes que puguen generar-se perquè té en el bé comú l'únic govern que el governa. Un govern que no viu sols de paraules sinó de fets i treball diari i que encara el futur amb ganes i capacitat per construir una Gandia generadora d'oportunitats i que aposta decididament per l'equilibri sectorial i l'ocupació com a eix de totes les nostres polítiques econòmiques. Un govern que s'esforça per aconseguir una Gandia on ningú no patisca, una Gandia feminista on ningú se senta amenaçat perquè seguim construint una ciutat compacta i segura amb millores que a poc podem notar i on la recerca de la felicitat siga ben acompanyada per una gestió eficaç i al servei de la ciutadania. Un govern que vol una Gandia ben neta però sobretot la vol ben culta i desvetlada amb ciutadans crítics que valoren el que es fa i exigeixen des de la consciència cívica la millora constant de la seva ciutat. Una Gandia moderna, oberta a les noves tecnologies i a la diversitat de persones i pensaments, on ningú se senta foraster i on la soledat no desitjada no acompanya mai cap persona. Un govern que actua i actuarà més encara contra l'emergència climàtica, tornant a la natura part del que li hem arrabassat i apostant pel residu zero i l'eficiència energètica com a eixos decisius de la nostra lluita contra el canvi climàtic, amb una mobilitat sostenible on els itineraris a peu i en bici siguen agradables
i el transport públic siga una eina més eficaç i alternativa. I tot això amb compromisos i projectes ben concrets, alguns dels quals ja es poden comprovar i gaudir i que tot seguit desgranarem. Un govern que vol acabar amb els projectes estancats des de fa massa temps i enllestir els polígons i urbanitzacions pendents i que té també com a eixos fonamentals la regeneració urbana, la renovació del port i la platja, l'ampliació del teixit industrial en l'atracció de noves empreses, la digitalització i la millora i ampliació de les infraestructures educatives, culturals i esportives. Un govern ferm en les reivindicacions davant les altres administracions i que no pararà de lluitar perquè les persones de Gandia disposen dels millors serveis possibles en una ciutat acollidora on totes i tots tinguin un habitatge digne. I per això este govern no para des que es va constituir perquè este govern funciona. La lluita contra les desigualtats és una obligació de qualsevol governant que vulgui millorar la societat en què viu. El programa Edificant, amb una inversió de 23 milions d'euros i que està fent intervencions en les infraestructures de 13 centres públics de la ciutat o la gratuïtat de les escoletes, és un bon exemple que l'educació és el primer motor per a reduir-les i que quan es posa com a prioritat el benestar de les persones, els resultats queden ben palesos a pesar de l'infrafinançament que seguim patint les valencianes i els valencians. Perquè el programa Edificant, impulsat per la Conselleria d'Educació del Govern del Botànic i la delegació de competències en els ajuntaments que comporta, és la demostració innegable d'una altra manera de fer política. A les antípodes dels robatoris i balafiaments d'altres èpoques i governs, com el malson dels 1.000 milions dilapidats per Siexa en el govern autonòmic del PP, ens recorden ara i adés. Este govern és un govern eficaç, com demostra l'Edificant o el projecte del Palau de Justícia, que amb més de 18 milions d'euros d'inversió suposarà, a més, una actuació fonamental per a la ciutat que estem construint i del qual acabem d'aprovar la contractació de la redacció del projecte. Una ciutat on totes les persones tinguin els mateixos drets i oportunitats, vinguin d'on vinguin i visquen en el barri que visquen. Per això, aquesta inversió finançada per la Conselleria de Justícia suposarà un impuls definitiu per a eliminar la barrera entre Santana i la resta de la ciutat, en una ciutat cada volta més compacta i a la mesura de les persones. En aquest sentit, la regeneració urbana és una de les nostres prioritats. L'arbre del Raval que estem desenvolupant suposa una intervenció important per mantenir i millorar les condicions dels habitatges d'aquest barri i actuar sobre l'espai urbà al servei d'una ciutat per a les persones. I ja s'estan enllestint els estudis per a declarar Beniopa com a nucli històric i de seguida vindran els de Benipescar i el Grau. L'espai sociosanitari de Roís de Corella, amb un centre de dia per a crònics i un espai reservat per al necessari hospital de crònics, suposa també una fita en eixa ciutat saludable que amb decisió inequívoca és un objectiu d'este govern. Una ciutat saludable que té en l'esport una de les eines més decisives, per la qual cosa el manteniment i millora de les instal·lacions esportives és fonamental en la Gandia per a les persones que seguim construint. Gandia no para, perquè Gandia funciona, i per això s'està treballant per generar oportunitats, que és una altra manera de reduir les desigualtats i millorar així el benestar social. Per això els nostres polígons industrials de Minieto i Alcodar han estat objecte d'inversions en el 2019 i ja s'han presentat les corresponents sol·licituds en la convocatòria d'ajudes d'enguany que l'IBASE de la Conselleria d'Economia Sostenible ha tornat a convocar en un exemple modèlic de bona utilització dels recursos públics. I tot això escoltant els agents econòmics, mitjançant la Comissió d'Àrees Industrials que les regidories de Polítiques Econòmiques i Urbanisme han constituït també representants del sector. I pel que fa a Sancho Llop, s'estan donant els passos necessaris després de tants anys de patiment i abandó per acabar aquest polígon que tanta falta fa en la nostra ciutat. Així, la subestació elèctrica d'Iberdrola ja té data de començament de la seva construcció en els propers mesos, i després d'esdevenir l'Ajuntament agent urbanitzador, ja s'ha fet l'auditoria jurídica i està acabant-se la tècnica per poder reanudar les obres en el 2020. I tot això dialogant amb tots els interlocutors com a premissa que il·lumina la nostra manera de governar.
en una Gandia on l'ocupació és l'eix bàsic de les nostres polítiques econòmiques i on l'accés sud al port pot oferir noves oportunitats econòmiques per a tots. Una Gandia que funciona amb una administració amable, que va reduint el temps de resposta als tràmits administratius i el temps de pagament a proveïdors, i que està assentant les bases d'una administració més propera, més moderna, i que millorarà encara més el dia a dia amb el ciutadà i els agents econòmics i socials. I per aconseguir-ho s'estan organitzant els recursos humans existents, fonament del servei públic, de tal manera que les exigències de la ciutadania siguin resoltes de manera ràpida i eficient. Un govern que no para, perquè Gandia funciona com està comprovant-se en Fira Mercat, que amb les 13 fires celebrades i més de 65.000 visitants ha sabut reactivar el mercat del Prado i demostrant que amb creativitat, capacitat i treball es poden aconseguir grans fites encara que els recursos econòmics siguin escassos i que el pla d'ajust segueixi limitant les nostres actuacions. Però que aposta per les noves tecnologies amb programes com l'Impulsa, per la digitalització del nostre comerç, en contacte amb les associacions o en la creació del catàleg d'empreses digitals que ajudarà a visibilitzar el col·lectiu agrupat en gandiadigital.com. Gandia no para i Gandia funciona perquè és una ciutat educadora i la formació a l'Urbalab, amb més de 3.600 alumnes amb activitats per a millorar la formació i acabar amb l'exclusió digital, o amb escoles-taller que tenen el territori com a contingut de la seva formació, així com ecoescoles amb 15 programes d'educació ambiental i milers d'alumnes que participen. Gandia funciona i està i vol estar equilibrada sectorialment, per això s'ha executat una ajuda FEDE del GALP en benefici del nostre sector pesquer i s'han gestionat les brigades de l'atur agrícola o s'ha signat un conveni amb els regals del Marjal, i on, a més del comerç i la indústria, se segueix apostant pel turisme intel·ligent i es treballa per dotar a la nostra platja d'avantatges competitius. En aquest sentit, la microreserva de Papallones i el programa Platja Natura amplien la nostra oferta turística en la combinació esport-turisme amb l'acollida de grans competicions que ajuden a desestacionalitzar la platja en són elements fonamentals. També està treballant-se en ampliar les instal·lacions d'autocaravanes que atraguen visitants durant tot l'any. Perquè el medi ambient és un dels nostres punts forts turístics i configura, a més, la nostra manera de ser gandianes. I el respecte al nostre entorn és una manera imprescindible d'actuar contra el canvi climàtic que ens assetja. La UIR, la Marjal, les nostres muntanyes són del tot prioritaris. Per això estan invertint-se 450.000 euros en la restauració forestal postincendi, s'ha redactat el nou Pla Local de Prevenció d'Incendis Forestal i la segona fase del projecte Marxuquera Verda, dotat gràcies a la subhasta de la fusta triturada. S'ha creat un nou espai verd, Ullal del Molí, dins de l'Anella Verda, s'estan fent les reunions prèvies per a constituir el Consorci de la Marjal de la Safor i se segueix amb la programació trimestral de l'Agenda Xivega. I tot això en una ciutat amable i a la mesura de les persones en què la superfície verda... Que ja ha passat, no? Arriba fins al 23 metres quadrats per habitant, duplicant així les recomanacions de l'OMS i que ha augmentat en un 20% la nova contracta de parcs i jardins i en un 15% la plantilla incorporant-hi clàusules socials i de sostenibilitat ambiental, on s'han habilitat accessos per a vianants al nou hospital i s'està millorant el parc Aus i Esmarc, donant-li continuïtat al passeig i facilitant que el riu Serpis deixi de ser una barrera entre dues riberes, i on l'ampliació de les zones per a vianants en totes les zones de la ciutat és un repte necessari. I on culturalment hem dignificat la programació del Teatre Serrano i arreglar la climatització, per fi, que no funcionava des de l'etapa de privatització. I s'han consolidat els concerts i conferències a la Casa de la Cultura, que enguany compleix 20 anys. Si voleu, pare, o seguís, o com vulgueu. En la Junta de Portaveus vam acordar que avui no n'hi havia... seríem. Sí. Podríem disposar del torn de paraules que vulguerem, així que... Què? Ah, val. Així que estiga tranquil, vicealcalde. Gràcies, senyora alcaldessa, senyors portaveus. A la Casa de Cultura, que enguany compleix 20 anys, amb l'art urbà com a referent, pintant la nostra ciutat de colors i il·lusió.
A més, s'està descentralitzant la cultura i posant en valor la creació local en cultura als barris, portant a cada centre social de Gandia artistes de primer nivell i grups emergents, i que en barris actius estan posant en valor el treball que realitzen associacions i col·lectius veïnals que amb infraestructures com la quadra de Beniopa ja en funcionament i el Casal Jove del Grau, infraestructures noves, estan a punt d'obrir-se. I en campanyes de promoció del valencià per a escolars i turistes, campanyes escolars i fins i tot per a turistes potencien la nostra llengua en una ciutat com Gandia, que se sent valenciana com la nostra manera de ser ciutadans, sentir-nos ciutadans del món. En una ciutat on els pressupostos participatius ja són una realitat per a totes les nostres veïnes, i la campanya de coordinació i comunicació d'activitats des de diferents centres socials, barris actius, està posant en valor i se treballa. Perquè estem construint una Gandia millor per a les persones que viuen i per a les que vindran. Però som qui som perquè tenim un passat que ens ha configurat. El nostre patrimoni és un dels nostres valors fonamentals. I en aquest sentit, en aquests 8 mesos hem començat a executar els dos grans projectes d'esta legislatura, el Castell de Bairén i la Nevasca de Marxuquera. I hem recordat també les persones que van lluitar per un món millor, més just i més lliure, i que la posada en marxa d'una regidoria de memòria democràtica els ha tornat l'esperança després de tants anys d'oblit, menyspreu i de silenci. I que esperem, com tots nosaltres, que mai més torni la barbàrie de la guerra. I tot això ha estat possible a pesar de les dificultats financeres, tant les pròpies causades per la mala gestió i el balafiament de les legislatures afortunadament passades, com per l'infrafinançament i la falta d'inversions que seguim arrossegant i patint les valencianes i els valencians. Gandia no para, i Gandia funciona perquè tenim un govern estable i plural format pel PSPB-PSOE i Compromís més Gandia Unida, amb 15 regidores i regidors que tenim com a únic objectiu que el bé comú siga l'únic govern que ens governe, que treballem cada dia amb polítiques decisives perquè ningú no patisca i puguem sentar entre totes els fonaments d'una Gandia millor, digna de les persones que ens han precedit, amable, feminista i inclusiva per a les persones que l'habitem i sostenible, igualitària i justa per a les persones que vindran. Moltes gràcies. Té la paraula el senyor Soler. Gracias, señora alcaldesa, compañeros de corporación, sociedad civil, vecinas y vecinos. Muy buenas tardes a todos y gracias por asistir a este debate sobre el estado de la ciudad. Celebramos por segunda vez un pleno extraordinario para hablar de forma global sobre nuestro proyecto de presente y de futuro para Gandía, y da la sensación, señora Diana Morán, que este debate no le gusta. No le gusta porque desde el 2018, que fue el año en que celebramos el primero y el último, no han convocado otro. Ni tan siquiera el año pasado, que era año electoral y donde, si cabe, era más importante que nunca hablar de la ciudad y de su estado. Pero es que además no solo lo han convocado cuando no tocaba, sino que lo han agrupado con el pleno de presupuestos que tenemos la semana que viene. En solo 7 días quieren ventilarse los dos plenos más importantes del año porque, sinceramente, señora Morán, se les hace bola. Quieren que este mal rato les pase cuanto antes para no escuchar las verdades que desde mi grupo municipal les expondré a continuación. Señora alcaldesa, en estos plenos su mundo de fantasía se derrumba. Se derrumba porque tiene que escuchar la triste realidad de la ciudad a la que continuamente da la espalda. Hablar del estado de la ciudad es hacerlo al fin y al cabo del estado y de la vida de sus vecinos. Y si tenemos que hablar de la vida y de la situación de nuestros conciudadanos, hemos de referirnos forzosamente a su principal preocupación, que es el paro. La falta de empleo lastra las oportunidades laborales de los gandienses y, por tanto, arrastra a la ciudad a una dinámica negativa sin perspectivas optimistas de mejora. Hoy, Gandía tiene más parados que hace un año. Es la primera vez que esto ocurre desde que dejamos atrás la crisis económica. La primera vez. Y aunque ustedes quieran quitarle importancia, yo creo que no se debería frivolizar con estos datos. Miren, es la primera vez que en términos interanuales hubo el paro en Gandía desde que acabó la crisis económica. No intenten comparar contextos de crisis con la situación actual. La tendencia positiva acabó, se les ha agotado el crédito
y ahora tendrán que espabilar si quieren que nuestra ciudad avance. Y lo peor de todo es que ustedes no lo vieron venir, instalados como están, en la Gandía que solo brilla en su imaginación. Pero la Gandía real hace tiempo que mostró síntomas de que algo iba mal. Señora alcaldesa, siento demoler su mundo de fantasía, pero debe escuchar lo que pasa en la Gandía real, la Gandía de la gente a la que usted da la espalda. Nuestra economía lleva tiempo mostrando síntomas de agotamiento y ralentización, especialmente afectados por la falta de trabajo, están sectores muy vulnerables de nuestra sociedad como son los jóvenes y las mujeres. Gandía ha aumentado el paro en mujeres y Gandía ha aumentado el paro de nuestros jóvenes. Creamos paro en lugar de crear empleo. ¿Ha visto cómo brilla Gandía, señora Morant? Brilla con el paro. Y el problema es que no hacen nada. Es usted la alcaldesa ausente. Ausente de los debates que importan a Gandía y ausente de los problemas reales de sus vecinos. ¿O acaso son capaces ustedes de decirles a los gandienses que se han quedado sin trabajo el pasado mes de enero que todo está perfecto, que todo está bien? Señora Morán, con su discurso usted no le aguanta la mirada a los parados de Gandía, porque niega la realidad que sufren a diario. Y por supuesto que somos conscientes de que la administración local no le compete la creación directa de puestos de trabajo. Eso sí, excepto a los gandienses con carnet socialista y compromiso, que a esos nunca les falta trabajo. Pero la administración local sí es competente y responsable en desarrollar las condiciones necesarias para que la economía funcione. Y ahí su gestión vuelve a brillar, pero por su ausencia. Ustedes han arrinconado a nuestros sectores productivos más importantes, el turismo y el comercio. Hablemos de turismo, porque por muchas campañas de marketing y publicidad, que para eso sí son expertos, con el dinero de los vecinos, claro está, pero por muchas campañas de marketing y publicidad no van a poder cambiar la realidad. Y la realidad es que la temporada turística en Gandía el año pasado ha sido mala. Es algo que uno constata solo paseando por la playa o hablando con el sector, que también es muy saludable, señora Morán. Pero también se constata con los datos de las distintas organizaciones o distintos organismos. Me da igual que usted coja los del INE o los de OSBE. INE certifica 40.000 pernoctaciones menos, una caída que lastra el empleo en el sector hostelero con 100 empleados menos en el sector. Y OSBE con una caída de 2 puntos porcentuales en la ocupación durante el 2019. Son evidencias que constatan el fracaso de su gestión. En un modelo de turismo, el suyo, del que se avergüenzan de nuestro principal activo, que es el sol y la playa, que es lo que nos da de comer. Cuando incluso los propios estudios del gobierno, como el Alter Eco, certifican que solo el 1% de los turistas que van a la playa luego visitan Gandía, por mucho que ustedes se empeñen en enterrar el modelo de sol y playa. Hasta en eso les va mal. Y en materia de comercio siguen empeñados en destrozar el comercio urbano y de proximidad, apostando sin ningún tipo de pudor por las grandes superficies comerciales de la periferia. Ustedes también, camaradas de Compromís, que escondidos bajo las faldas del PSOE, les ríen las gracias y les permiten todo este tipo de tropelías para desgastar y aniquilar el comercio local. Se han cargado los aparcamientos del recinto ferial en una primera fase y en una segunda eliminarán todas esas plazas de aparcamiento que tanto bien hacen al comercio urbano. Siguen sin un plan para favorecer la movilidad de los consumidores de otros pueblos para facilitar los accesos al comercio urbano y en cambio sí les facilitan esos accesos a los centros comerciales en la periferia. Y siguen sin desarrollar ni una sola medida para garantizar la supervivencia de los comercios tradicionales, que es uno de los principales problemas que tienen. Y cada día que pasa, cierra un comercio en Gandía. Señora alcaldesa, lo que dicen estos datos es que usted es un tapón para el crecimiento económico en Gandía. Pero Gandía no solo ha empeorado en oportunidades económicas y laborales para sus vecinos, también lo ha hecho en una materia tan sensible como el bienestar social y el cuidado de los vecinos que más lo necesitan. Lo dice hasta la Asociación de Directores y Gerentes de Servicios Sociales de España, que califica como precaria la inversión en servicios sociales en Gandía porque solo dispone de 45 euros al año por vecino.
Esos eran los datos para el 2019. Con el nuevo presupuesto que ustedes quieren aprobar, que suma un total de 3 millones en bienestar social, esa cifra bajará a los 40 euros por vecino. Seguimos en niveles precarios de inversión social. Y usted también, señora alcaldesa, es un tapón para la dependencia en Gandía. Un tapón que el último año ha incrementado en un 305% la lista de espera para ser valorado de dependencia en Gandía, lo que afecta a 744 familias en nuestra ciudad. Para esas personas, Gandía tampoco brilla, señora alcaldesa. Y ustedes, todos ustedes, los que venían a rescatar personas y llevan 5 años rescatando, pero solo a sus enchufados, miran para otro lado cuando los vecinos de Gandía tienen que aguantar insoportables listas de espera quirúrgicas que se han incrementado en un 12% en el último trimestre y que afectan a 2.683 personas para las que Gandía sigue sin brillar. O hablando de educación, ¿cómo han dejado pasar un año sin ejecutar lo que tenían planificado en el programa Edifican? De un total de 6,3 millones de euros en el año 19, planificado para el 19, solo ejecutaron 406.000 euros, lo que supone solo un 6,5% del total, una vergüenza que refleja la nula gestión en un tema tan sensible como este. Señora Diana Morán, usted pasará a la historia como la alcaldesa que más promeses electorales va a incumplir sense cap tipus de vergonya. Encara recorden els veïns de Roig de Corella com es va prometre el millor hospital de crònics de la Comunitat Valenciana i s'han hagut de conformar amb un centre de salut de barri que veurem si entreguen a temps. I no queda tan llunyana aquesta campanya electoral on vostè prometia foto en el Ministeri amb el secretari de Finançament Local i tot una baixada d'impostos. I en el propi debat electoral, estava jo present, i molts de vostès també, es va traure el decret de la Generalitat com la solució definitiva a l'alta pressió impositiva a Gandia. D'això no fa molt, senyora Morán, i vostè, com sempre fa, no ha complit amb la seva paraula. No ha baixat els impostos als gandians i ens ha tornat a enganyar a tots. Gandia no mereix una alcaldessa que mentisca tan descaradament. També va mentir quan va prometre una targeta de resident per als veïns afectats de la zona blava. Perquè la va prometre incondicionada i sense limitacions i vostè el que ha fet és aprovar un frau de targeta de resident que no soluciona el problema dels veïns afectats per la zona blava. Insistisc, Gandia no mereix una alcaldessa que mentisca. I va mentir quan va dir que solucionaria el problema de la brutícia. Gandia continua bruta, amb carrers d'autèntica vergonya, amb contenidors que obliguen a canviar de vorera, amb plagues cada vegada més nombroses i en zones més pròpies del tercer món que d'una ciutat europea. Repetís, Gandia no mereix una alcaldessa que mentisca. Senyora Morán, complirà en breu 5 anys d'alcaldessa i en 5 anys ha sigut incapaç no sols d'executar cap projecte nou que porta el seu segell, sinó que ha sigut incapaç d'acabar el que li va ser heretat. 5 anys per acabar l'Auditori Baladre, 5 anys per acabar el polígon Sancho Llop, 5 anys per acabar les urbanitzacions pendents, 5 anys per acabar el pai d'equipaments privats, 5 anys d'apatia, d'avorriment i de paralitzar Gandia. A Gandia, senyora Morán, el que li fa falta és una alcaldessa que abans de socialista siga alcaldessa, perquè, senyora Morán, vostè és una excel·lent socialista, això ningú dubta, però una mala gandiana, perquè des que està en política ha posat sempre per davant el seu partit abans que Gandia. Digue'm vostè què fa quan els pressupostos de la Generalitat ens han maltractat amb partides d'inversió ridícules. Digue'm vostè què fa quan Ximo Puig ens deu 3 milions d'euros a tots els gandians per a sanitat, per a educació, per a benestar social i per a infraestructures, tant que es queixen vostès de l'infrafinançament autonòmic, però estan ben callats amb l'infrafinançament local quan el principal morós de l'Ajuntament de Gandia és Ximo Puig i el Palau de la Generalitat. Perquè parlar de l'estat de la ciutat és parlar també del maltractament que patim els gandians des d'altres administracions, totes governades pel seu partit, senyora Morán. Perquè quan tindrem el finançament autonòmic que es pertoca als valencians? Quan tindrem els gandians un accés directe a l'autopista A7? Quan tindrem finalitzada l'autovia del Morquí? Per no parlar del famós tren de la costa. I què fa vostè? Què diu vostè? Res. Vostè està callada, absent d'aquestes reclamacions, no siga que Ximo Puig li enfade i li talli l'eixida cap a València. A tant que els agrada a vostè recitar poemes i cites, diguem tot això, me ve al cap el famós poema de Neruda, aquell que dia «Me gusta cuando callas porque estás como ausente». Així està vostè,
callada i ausente dels problemes que té Gandia. I Gandia no necessita una alcaldessa callada i ausente. Gandia necessita una alcaldessa activa, lluitadora, valenta i batalladora i sense por d'enfrontar-se al seu partit per a defensar el que li pertoca a Gandia. I amb el seu govern, cada dia que passa, tenim una Gandia més buida d'oportunitats i més buida d'ocupació, totalment oposada a la que vol el Partit Popular, que és plena d'innovació i futur. En definitiva, en el debat d'avui hem pogut comprovar com la nostra ciutat té un govern que no atén la realitat de la vida dels seus veïns. Diuen que Gandia brilla, però ja més aturats que fa un any. Diuen que Gandia brilla, però només brilla per als enxufats d'este govern. Diuen que Gandia brilla, però hi ha més persones en llista d'espera en sanitat que fa un any. Diuen que Gandia brilla, però hi ha 744 famílies de Gandia esperant la valoració de la dependència. Diuen que Gandia brilla, però els ciutadans continuen suportant la seva pressió fiscal insufrible. Diuen que Gandia brilla, però perdem 40.000 pernoctacions en un any. Diuen que Gandia brilla, però cada dia Gandia està més bruta. Diuen, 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 però no fan res. I en definitiva, l'única cosa que brilla, però per la seva absència, és el sentit de la realitat d'este govern que no gestiona. Miren, mentre vostès no accepten la realitat en la que viuen els nostres veïns, este grup municipal continuarà exercint la seva tasca d'oposició i continuarem treballant en una alternativa de govern per a liderar i governar esta ciutat dins de 3 anys i mig. Gandia porta molt de temps parada i mereix obrir un nou escenari d'oportunitat i de futur per a tots els veïns de Gandia que estan fins als nassos de que Gandia només brille per a vostès. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Senyor Prieto, té vostè la paraula. Moltes gràcies, senyora alcaldessa. Gràcies, senyores i senyors. El millor debat sobre l'estat de la ciutat és el temps. I el temps, senyor Soler, posa cadascú en la seva trajectòria i el retrata també davant de l'espill. Si este debat de l'estat de la ciutat haguera sigut fa 4 anys, probablement els titulars que el govern hauria tret avui serien titulars com estos. Gandia paga de urgència 450.000 euros para que no corten la luz de los edificios públicos. I ja que ha parlat d'enxufats, per a que veig que aquest govern no defugís cap debat, 27 d'octubre de 2015, portàvem poc de temps en el govern, Trabajo multa a Gandia con 50.000 euros por los enchufados de IPG. Enchufados, ahí estaban los enchufados de Gandia, si recorda vostè el debat del cèlebre alcalde. Me dona vostè molts motius per a la rèplica i tindrem temps d'entrar i d'abordar-la, senyor Soler, però no m'agradaria que la ciutat se circumscrivira a ese relat apocalíptic on no falten les plagues bíbliques que fins i tot vostè retrata i on hi ha un estat de coses que no s'assembla a la ciutat en marxa i a l'Ajuntament amb el ritme amb el que el tenim en este moment. Tant en ritme que vostè, un poc desfondat, ara fia l'objectiu de tornar a governar d'ací 3 anys i mig, però fa 7 o 8 que ho intenta. No patisga que vostè algun dia arribarà a l'objectiu. És la segona vegada, malgrat que els pese, que gràcies a la nostra ordenança de transparència podem retre comptes ací, en el plenari i davant dels ciutadans de Gandia, sobre la tasca i l'acció de govern i l'estat de coses de la nostra ciutat. Un magnífic pretext per al que ja és, com li deia, una profunda transformació i avanç col·lectiu de Gandia. Este debat de l'estat de la ciutat és en si mateix una profunda conversa de les coses. I se'ns proposa abordar-la en el plenari amb l'estat d'una ciutat que espera els millors temps després dels temps més grisos. M'he de remetre a una frase per a que veig que de vegades també li donem la raó, que és molt certa i que està en el seu discurs. Obri cometes. Hace tiempo que demostró que Gandia iba mal. Efectivament, senyor Soler, li dóna la raó. Gandia iba mal, iba razonablemente mal. Tan mal que va haver un govern que, enmig de la urgència i de la emergència, va ser capaç de tapar els pufos i d'encetar el major ritme inversor, més de 80 milions d'euros coincidents en l'espai i en el temps, mentre l'Ajuntament de Gandia, com s'ha demostrat, a pulmó no podia sostindre les moltes de les inversions pendents dels seus anys de poca o nula inversió. Així que sí, si ens han de preguntar quin és l'estat de les coses, quin és l'estat de la ciutat, des del PSPB-PSOE de Gandia hem de dir que estem en el camí. 2 anys després del primer debat sobre l'estat de la ciutat, moltes de les que en aquells moments eren realitats pendents, avui són transformacions, projectes en marxa o realitats evidents que han millorat les oportunitats de Gandia i dels nostres ciutadans. 2 anys després ja no hi ha excepcions al diàleg, ja no se'ns manca la paraula o el debat, i els mecanismes de transparència han afavorit una gestió que, com els deia, no es deté
i que cada setmana, un exemple l'últim mes, proporciona noves i positives notícies. Som una ciutat que sí, que estava molt mal, que ha viscut moments d'emergència, però que no ha quedat ni llastada ni condemnada per els problemes que citàvem en els nostres discursos fa 2 anys i que van centrar la complicadíssima legislatura que vam haver d'afrontar. Per això, la ciutadania va entendre, en el seu camí per liderar l'Arcàdia feliç i llevar les plagues de llangostes, rates i herbes que assolaven la ciutat, que el projecte majoritari havia de ser el d'este govern municipal, que va obtindre, per cert, no sembla que ho hagi citat al seu discurs, la major confiança ciutadana si sumem els vots dels votants progressistes que s'ha vist en una democràcia. Per què? Perquè va empatitzar amb el ritme que agafava Gandia mentre érem capaços de pintar el futur i solventar les urgències i de les emergències. Actuar en les urgències, sí, però garantir també les inversions, fent còmplices molts actors socials o econòmics de Gandia, això és que vostè diu que deixem de costat, en un projecte d'empenta que ens mou i ens mourà en favor dels millors dies de la ciutat que estimem, perquè ara sembla que fins i tot en temps de pin parental vostè inventa carnets de bon i de dolent gandià i gandiana. Perquè Gandia és, enmig de totes les circumstàncies i dificultats heretades, una ciutat en marxa. Després de la legislatura de l'emergència, l'Ajuntament de Gandia ja no té cap euro de deute comercial heretat per el PP, que havia posat el comptador 3 vegades a 0 per a seguir dopant-se, contractant fidels i gastant a mans plenes sense inversions amb retorn directe en Gandia. Hem solventat 74 milions d'euros i si el pressupost va com va, acabarem amb 80 milions d'euros liquidats enguany amb el 23% menys del deute que vàrem heretar i amb 80 milions d'euros, com deia, per a tancar l'any gràcies als 4 que hem previst enguany en el nostre pressupost. El PMP, el període mitjà de pagament, que vam heretar en 450 dies, avui està en 18,7 i totes les nostres factures, estaria bé que també les seues, estan en la web i en el portal de transparència. De l'autobombo amb les dades de l'atur en l'època del PP, recorden l'hora empleo, solo para unos cuantos, a la reducció en més de 2.500 persones de l'atur, un 27% menys, des de que entrarem a governar, amb una política que ens du a no publicitar ni quan són bones ni quan són menys bones les xifres de l'atur, especialment perquè som molt conscients que encara falten oportunitats per a ciutadans que les cerquen i que li he de dir que són l'obsessió d'este govern i d'este grup municipal. La solvència, per cert, així no es publicita, perquè ser és fer. De l'hora empleo, que va omplir l'Ajuntament i iniciatives públiques de l'exèrcit del Polo Blau, ometent els principis de mèrit, de capacitat, de publicitat i de concurrència d'accés a l'administració pública, és cèlebre, li ho he dit a l'inici, en los enchufados están en IPG, en paraules de qui en aquell moment era alcalde, a una ordenació de la plantilla municipal, al tancament d'iniciatives públiques de Gandia, a la subrogació del personal de les escoletes municipals infantils, a la subrogació del personal dels aparcaments, a la convocatòria de noves ofertes d'ocupació, entre elles de 47 agents de policia, la major des de la transició, a través de borses i procediments de provisió, de la ruïna, del macarrisme en la gestió pública, de la multiplicació impúdica de la despesa per a justificar o el monopoli amb què els malbarataven els recursos de l'Ajuntament, a la solució a tots els pufos que vostès van deixar. Hem solventat, sense que els ciutadans de Gandia hagin de pagar un sol euro, la ruïnosa operació Cocoloco, amb què ninguna de les parts, i sense dubte tampoc la ciutat, ha eixit guanyant, quan podia haver-nos costat més d'un milió d'euros, més enllà dels 300.000 que ja hem pagat en concepte de lloguer. Hem desfet l'operació Aplauso, per la que es feien públiques junta a una discoteca unes boleres, i hem resolt la legislatura passada el deute reconegut de l'aigua potable de més de 90 milions d'euros també a les esquenes dels ciutadans. Veníem de l'emergència, sí, i si s'ha confiat en nosaltres és per el nostre rumb que ha garantit poder solventar-la, eixir-ne d'esta i començar a projectar el futur. Hem posat en hora, s'ha dit en els discursos, els serveis municipals, que no tenien en la major part contracte quan nosaltres vam entrar, i hem aconseguit amb les licitacions, alhora que l'elemental i escrupolós compliment de la llei també en l'eficàcia en la gestió. Des del contracte de telefonia, adjudicat fa poc, al del material d'oficina, passant pel subministrament de gas, la gasolina dels vehicles o les tanques, tots els serveis estan regularitzats. Hem iniciat ja per fi la recuperació total dels serveis bàsics de la ciutat, que seran en el pressupost d'enguany el 24% del total dels diners, una quarta part dels comptes públics i que en sols 2 anys suposen un 14% més d'inversió d'este govern municipal. Hem estat capaços de tramitar el 5è pressupost legal, el 5è, visat amb les exigències del Ministeri d'Hisenda, després de 4 anys de pressupostos il·legals i l'últim no aprovat amb 13 regidors, cas d'estudi en els manuals d'administració pública.
El govern del Serpis gestionarem prop de 140 milions d'euros entre inversions pròpies i inversions d'altres administracions per a aquesta Gandia que diu vostè que està detesa o almenys en la seva carrera. Amb aquests antecedents hem passat de l'emergència a la recuperació, de la legislatura de la solució a la recuperació econòmica i reputacional d'una institució que no podia ser el problema de Gandia, a la legislatura que és esta que comencem de les oportunitats. Per això, al llarg de 4 anys i en la promesa renovada en què la democràcia ens convoca a la revàlida i de la confiança dels nostres veïns i ciutadans, varen parlar d'una ciutat que no podia conformar-se amb estar quieta, ser obedient o pagar el deute, sinó que havia d'ambicionar fent tot això, sabent que eren pocs els recursos i moltes les complicitats per garantir un futur que no es podia detindre per la irresponsabilitat de governants amb les butxaques foradades i sense ànima. I és cert que en aquest moment cal flexibilitzar les condicions del pla d'ajust, però primer, per a poder flexibilitzar aquestes condicions davant de Madrid, hi havia que fer alguna cosa de la que vostès no eren capaços. Dos coses en concret. Tindre majoria parlamentària per legislar en favor d'ajuntaments com el de Gandia i anar a Madrid amb la solvència dels deures fets per a que no ens tancaren la porta en els nassos, sinó que ens la obriren amb la solvència d'un govern que havia sabut fer els deures. Esta ciutat, per molt que a vostè li pese, té l'ànima emprenedora, valenta, tenaç, humil i forta dels seus ciutadans. I en sintonia amb ese taranà i amb el caràcter dels gandians, varen proposar entre tots la Gandia que volem, la Gandia de les oportunitats. Esa Gandia que volem vol canviar les regles del xoc, perquè és de justícia fer valdre el compliment de la llei i deixar de reivindicar l'essencial, que han de canviar aquestes regles del xoc, que s'ha de flexibilitzar el pla d'ajust i que la nova llei ens ha de poder deixar baixar impostos i pressió fiscal als nostres ciutadans amb noves vies de finançament i d'ingressos. El famós decret que vostè citava. La Gandia que volem reduirà la desigualtat social, sabent que l'estat de benestar no deixa ningú enrere i que la nostra obsessió són també els qui no tenen feina o els qui no tenen totes les oportunitats al seu alcanç. Incrementem un 20%, sols en guany, un 20%, fins a 3 milions d'euros, les partides que atenen als nostres ciutadans. I se n'ha oblidat vostè de la més important, la del capítol 1. La legislatura passada, el Departament de Benestar Social va ser el que amb diferència més plantilla estable va incrementar en el capítol 1 del nostre ajuntament, precisament per a que tota la gent que es moria esperant les ajudes de dependència fora reconeguda pels treballadors d'este ajuntament i s'anaren solventant els expedients que amb el PP estaven en els calaixos. La Gandia que volem transforma radicalment les instal·lacions esportives, 1,6 milions d'euros cada any. La Gandia que volem gestionarà 80 milions d'euros d'inversions procedents d'altres administracions, en 13 centres educatius, 22 milions d'euros per al pla edificant. Construirà un complex sociosanitari, vostè li diu un centre de salut de barri. Jo no conec ningú centre de salut de barri que valga 18 milions d'euros en el projecte de complex sociosanitari de Roig de Corella que vostès van deixar sense alternativa perquè van presentar, tot i que Gandia no se'n recorde, un complex de centre comercial en el soterrani. La Gandia que volem garantir el dret dels drets, la justícia, amb un nou palau, ja en fase de redacció del projecte. La Gandia que volem renova els nostres polígons, completa la xarxa d'infraestructures que donen oportunitats a les nostres empreses. La Gandia que volem parla de balança amb empenta, però d'avançar amb criteris de sostenibilitat i d'equitat per a saber repartir la riquesa, especialment per als qui no tenen feina o no tenen de tot. La Gandia que volem manté 50 actuacions concretes en matèria d'inversions, que recuperen espais, patrimoni o llocs d'aparcament, sí, també llocs d'aparcament, amb vora 7 milions de pressupostos de 2020. La Gandia que volem enceta la revolució digital, però combat l'escletxa digital alhora, perquè això no siga una forma de desigualtat, amb una nova oficina d'assistència al ciutadà que posarem en marxa esta legislatura. S'ha expressat, senyor Soler, una voluntat majoritària a les urnes. En aquesta promesa renovada, este govern municipal ha renovat la confiança dels ciutadans amb 15 regidors d'este plenari, 11 del grup en nom del qual parle. El full de ruta és el pacte dels Serpis i en el nostre cas el programa de govern dels socialistes, que vàrem resumir en 30 propostes principals per a Gandia, de les que 11 estan iniciades o en fase d'execució, en 6 mesos. Sobre el programa, 50 de les nostres 290 propostes estan realitzades o en fase d'execució, vora el 20% en apenes mig any. Però ni està tot fet, ni l'encoratjador balanç i perspectiva ens pot permetre un sol alè de complaença. Repetiré, un sol alè de complaença. Cal treball incansable i imparable, perquè la Gandia que volem, com este govern, no es conforma ni es queda quieta ningun dia. Sempre ambiciona en els peus en terra. De l'asfíxia a l'oportunitat, de la recuperació a les oportunitats, de l'emergència al renaixement, tots junts. Amb els valors i els somnis intactes, sabent on no volem tornar, on Gandia fa uns mesos, mal que li pese a vostè, ha triat no tornar.
sempre a l'alçada de les circumstàncies. Deia que ens agradaven els poetes, sí, especialment estos dies Miguel Hernández, que deia «dejadme la esperanza». Efectivament, perseverança i esperança, respecte a la paraula donada, valors, eixe és l'estat de la ciutat. I seria bo que en el proper molts dels projectes que he citat foren ja una realitat i ens permeteren noves i millors pàgines sempre plenes. Però sobretot estaria bé que aquells que les tenen en blanc no erraren en el traç per a que li anara mal a la ciutat que estimem. El nostre repte serà sempre anhelar els millors temps, treballar-los, treballar-los sense descans, vindre ací, retre comptes i poder contar-ho. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Té la paraula per al segon torn el senyor Renault. Muchas gracias, señora alcaldesa. Bueno, he oído muchísimas cosas, he estudiado y he apuntado muchas cosas. Una de ellas he oído hablar de turismo y antes que hemos hablado de ello y de proyectos, de muchos proyectos futuros o supuestamente proyectos de ciudad, me gustaría decir al señor Mascarell que no estoy de acuerdo con el rumbo que lleva usted en el tema de turismo. Se lo digo muchas veces, se lo digo en privado, se lo digo en persona, pero también me gustaría decirle aquí, delante de todos los compañeros, delante de todos los ciudadanos, de que estoy predispuesto a ayudar, a aportar ideas, siempre y cuando usted quiera escucharlas, yo estaré predispuesto a poder aportar, porque al igual que todos nosotros y nosotras, queremos lo mejor para mi ciudad y por ello siempre estaré dispuesto a su ayuda si quiere o la necesita. Yo las ideas nunca dejaré de aportarlas. Dicho esto, me gustaría aportar un dato, ya que hablamos de turismo y per cert, yo digo en Valencia para mostrar el respeto que le tenga la meua lengua y sobre todo a usted, el señor Josep Alandete. Pero he de señalar que en París, que son ciudad poc acollidora, cuando son incapaces de hablar a los visitantes que vienen de fuera en una lengua que pueden entender y parle de la lengua que va a gastar la máxima autoridad ahí presente en el acte de presentación de la Semana Ciclista Valenciana a ir en el Serrano. Tengan en cuenta que ni habían 7 equipos españoles y 18 equipos extranjeros. Os torne a repetir, yo respeto la libertad, pero no es coherente para una gran ciudad que vol un turismo obert al turismo extranjero. De todas formas, yo como le estaba diciendo el señor Mascarell, se lo he podido decir en privado, al igual que la señora alcaldesa, en los medios, a la cara, a los ciudadanos, en todas las juntas de distrito, Ciudadanos Gandía va a seguir apostando muy fuerte por una oposición que aporta, que suma, que da ideas, que quiere mejorar Gandía. En este sentido siempre me encontrará, pero por supuesto, sé que no soy gobierno, ni quiero serlo, soy oposición. Yo aportaré y ayudaré a todas las ideas buenas para la ciudad, pero por supuestísimo, como dije hace 7 meses en la investidura, siempre me encontrará si creo que cometen errores, y ahí me encontrarán. Espero poder hacerlo también con esas ideas para ayudarlas. Muchas gracias. Moltes gràcies, senyora Landete, té vostè la paraula. Moltes gràcies, senyora alcaldessa. Jo pensava que anava a dir-me, senyor Renault, que vaig saludar en 8 llengües diferents, però ja he vist que s'ha fixat en què vaig parlar en la meva llengua, però mostrar com som també així i mostrar una manera de promocionar-la que la gent va agrair. Pel que fa a altres assumptes, m'encanta que el senyor Soler enfoque l'edificant. M'encanta perquè com que va molt bé, va perfecte, les comunitats educatives estan contentíssimes, com més enfoque l'edificant, millor. Per què? Perquè els resultats es veuran més pront que tard. La setmana passada va començar la reforma de Benifiscar, del centre del Col·legi Públic de Benifiscar. Este mes, la licitació de l'Institut Ausias Marc i del Col·legi Públic de les Folles. Va molt més edificant, li ho repeteix, i els terminis es compliran i en aquesta legislatura acabarem amb els 13 centres públics de la nostra ciutat acabats. I els que vindran, val? Com se'ns va anunciar per part de Miguel Soler, ixe centre integrat, no? De FP. Bé, perquè no para, ni para Gandia, ni para la Conselleria d'Educació, ni para el govern del Botànic.
Bé, pel que fa a Sancho, jo penso que ja li he contestat i pel que fa, evidentment, si estem així, i jo compte en que vostès també, si estigueren en el govern i des de l'oposició, el que volem és que no hi hagi desocupació i que ningú no patisca. Des del govern del Botànic hem fet per minimitzar aquest patiment hem aprovat la renda valenciana d'inclusió. Es fa el que es pot en la mesura de les nostres possibilitats, però evidentment jo estic convençut que ningú d'esta sala vol que ningú patisca. Vull dir això per descomptat i treballem així precisament per això. Unes coses aniran més ràpides, unes coses aniran més lentes, però sens dubte el treball i la implicació està per part del govern al 100% i en consta també que l'oposició fa propostes. El senyor Renault ha comentat que no se li tenen en compte. Bé, no hi ha cap problema en assenyalar que el mercat d'autos d'ocasió és una idea seua, val? I que bé, que es farà en octubre i fins i tot la va anunciar vostè, com si fora del govern, o sigui que... I no hi ha hagut cap problema, no? Val. I bé, de tot el que s'ha dit, penso que això és el més rellevant. I què és important? És important els tècnics de la casa i és important aquesta dotació de recursos humans que ens fa falta per a seguir implementant projectes que milloren la nostra ciutat. I en això estem, i en això està este govern plural format per PSP, PSOE i Compromís més Gandia Unida per fer unes polítiques decisives on el bé comú siga l'únic govern que ens governa. Señor Soler, té vostè la paraula. Gracias, alcaldesa. Señora Landete, no deja de sorprenderme, no tanto por lo del bé comú, que es l'únic bé que ens governa, que lo repite constantemente y creo que quedará ya como su frase lapidaria. Pero es que ustedes llegan aquí como si fueran nuevos. Ustedes llevan 28 años apoyando a estos señores que han causado los mayores desmanes a esta ciudad, como por ejemplo la cuestión de la deuda a la que luego me referiré. Mi pregunta es qué aportan ustedes, más allá de desestacionalizar el turismo con una microreserva de papayones, o estar calladísimos cuando se extrae arena en la playa de la Huir con una afección directa, como han señalado algunos expertos, como el profesor Miguel Rodilla, en el cordón dunar de la playa de la Huir. ¿Qué aportan ustedes, aparte de todo eso? Porque podemos hablar del programa edificante. Hasta ahora, la única constatación es que ustedes llevan un año de retraso, porque la planificación del 19 la han pasado toda para el 20. Luego se hará o no se hará, pero ya llevan un año de retraso. Miren, ustedes se ponen de perfil cuando vienen maldadas y no plantan cara cuando tienen que plantar cara a su socio de gobierno. Usted ha hecho referencia a la Gandía feminista. Permítame que le dé un detalle de su Gandía feminista. ¿Sabe cuántas directoras generales tiene su gobierno? ¿De un total de 7? Una. 6 directores generales hombres y solo una mujer. Esa es la Gandía feminista que usted defiende de boquilla, pero que no cumple con los hechos. Por tanto, a veces hay que dar ejemplo y hablar menos, señora Landete. Se lo digo como compañero de corporación que somos. Señor Prieto, usted sabe que como adversario político le respeto, como poeta también, no soy un crítico literario, pero creo que es un buen poeta, pero usted sobre todo es un excelente cuentista, un gran cuentista, un gran contador de cuentos. Lo hace muy bien. No le tiembla ni el párpado. Es un excelente cuentista, señor Prieto. Pero ¿sabe qué pasa? Que cuando la Gandía Real tiene problemas, como que hace un año que tenemos más parados que respecto al año pasado, usted no puede ir a los parados a recitarle versos. Vaya a los parados de Gandía a recitarle versos y poesía a ver qué le dicen. Porque los parados necesitan políticas activas y necesitan menos citas, menos poesía, más prosa y más realidad y más gestión, que es lo que no hace su gobierno. Llevan 5 años gobernando en Gandía y en la Generalitat y no son responsables de nada. Son unos auténticos irresponsables. Ustedes son el gobierno del retrovisor. Solo hacen que echar la culpa al pasado, mirar al pasado y estar instalados en un tiempo que ya pasó. Usted, señor Prieto, es que suena a disco rayado. Suena a viejo.
se ha quedado instalado en un tiempo que ya pasó. Porque si hablan del pasado, tendrá que tener en cuenta los 33 años de gobierno que su partido ha estado instalado en este ayuntamiento. Y que, por ejemplo, la deuda que hoy estamos pagando y que de momento pagaremos hasta el año 2039 es una deuda financiera de préstamos firmados entre los años 2001 y 2010. 2001 y 2010, épocas de gobierno socialistas. Estamos aún pagando préstamos de Pepa Frau de la Nostra. Y nos echan la culpa al Partido Popular, pero qué irresponsables son. ¿Cuándo van a empezar de verdad a asumir la responsabilidad que tienen como gobierno? No es el primer año de la legislatura pasada, es el quinto año que llevan ustedes gobernando. Miren, la Gandía del presente, a la que usted no ha hecho referencia, ni hará referencia, porque nos repite siempre el mismo discurso que se ha grabado y memorizado, y bueno, ya sabemos todo lo que va a decir siempre, la Gandía del presente es la que tiene problemas con el paro, la que tiene problemas con la vivienda, especialmente los más jóvenes por los altos precios del alquiler, la de incremento de las listas de espera en sanidad y dependencia, la de las rentas de emergencia atascadas, la de la deuda financiera sin solucionar. Recuerden que pasa el año 2022... que hicimos Pataya Band, el año 2022 este ayuntamiento no va a poder pagar esa deuda financiera, y el señor Gregori lo sabe, y ustedes lo ocultan, y ese problema no lo solucionan. Vamos a ver qué pasa con los problemas que están creando innecesarios, como carril bici, como zonas azules, como peatonalizaciones que nadie pide, Safor Bici por arreglar, la recogida de animales por arreglar, el Pladifican retrasado, urbanismo y proyectos por acabar, el auditorio y Baladre por acabar, y usted me habla hace 6, 7, 8 años, pero ¿qué desfachatez es esta? ¿Cuándo va a empezar a asumir la responsabilidad que usted y su gobierno tienen para con la ciudad? ¿Sabe qué pasa? Que ustedes son el gobierno del retrovisor y como siempre están mirando para atrás, nunca miran para adelante, van a hacer que el coche que se llama Gandía se estrelle por su culpa. Miren, ustedes han refinanciado la deuda esta legislatura para que el gobierno, el ayuntamiento tenga más dinero. ¿Y qué van a hacer con ese dinero? ¿Bajar impuestos? No. ¿Pagar deuda, que es el principal problema que tiene esta administración? Tampoco. Van a despilfarrar como siempre han hecho. Solo 4 millones de euros, señor Gregori. Mire, le voy a contar, si me deja tiempo, lo que pasa es que tengo el tiempo muy limitado. Pero como tendremos el debate presupuestario la semana que viene, le seguiré contando las verdades del barquero que usted no quiere que los vecinos escuchen. Pero con la refinanciación de la deuda que ustedes aprobaron, el ayuntamiento, el gobierno, va a tener más dinero que no va a ir destinado ni a reducir deuda ni a bajar impuestos. Vamos a volver al despilfarro, a la foto, al autobombo, a eso que el Partido Socialista hizo también en la época especialmente de José Manuel Orengo. Y ya hablaremos también en el debate presupuestario del incremento de la partida de personal, que ya el año pasado se incrementó un 10% y este año en los presupuestos del 20 se incrementa de forma notable. ¿O es que, señores del Gobierno, la IREF también miente? ¿Esos también son enemigos de Gandía porque habla mal de Gandía? En el informe de sostenibilidad financiera del 19, cuando dice que su gestión no es que no esté mejorando, es que está empeorando, o cuando pone al Ayuntamiento de Gandía en riesgo muy alto. O el interventor municipal también es enemigo de Gandía, cuando en sus informes dice, y cito textualmente, que se recuerda que procedería a continuar y, en su caso, implementar nuevas medidas de contención del gasto y de mantenimiento de los ingresos que aseguren el cumplimiento de los objetivos de estabilidad y sostenibilidad, así como el plan de ajuste vigente. Eso lo dice el habilitado nacional de esta casa. Ese también es enemigo de Gandía porque dice las verdades del barquero que usted nos quiere escuchar. Ese no es de la Gandía Brilla, ¿verdad? Ese no es de la Gandía Brilla. Señora Diana Morán, ¿ya ha pedido cita con la ministra Montero para la bajada de impuestos? Porque la verdad es que el tiempo pasa y al final empezamos a pensar que lo que quieren ustedes es bajar los impuestos justo en año electoral. Miren, estamos en el debate del estado de la ciudad y ya finalizo. Y el último ejemplo que tuvimos, y el único, fue el del 2018. Usted lanzó 20 propuestas de gobierno para el debate del estado de la ciudad. 20 propuestas para cumplir en un año. ¿Sabe cuántas ha cumplido? La mitad. Mentira. Y si quiere luego la repasamos porque no dispongo de más tiempo. El 50% siguen... El 50%... Sí, bueno. Mire, una era el retorno a la mancomunidad de la Safor. Mentira. Mentira. Otro era una construcción de una residencia moderna a Les Foyes en el Grau Perachén Gran. Mentira. Otro era
continuar, tener los tinglados en marcha para dinamizar el distrito marítimo. Mentira. Y así puedo seguir hasta 10 más. Mentira, mentira, mentira. Usted, señora alcaldesa, preside el gobierno de la mentira. Preside el gobierno de la Gandía Brilla cuando la Gandía Real tiene problemas a los que usted sencillamente da la espalda. Usted está empezando a recordar la época gloriosa de José Manuel Orengo, que tenía una dirección política, era contrariamente distinta a los problemas que tenía la gente. Y esta ciudad tiene una economía que se está ralentizando. Y esta ciudad está incrementando las cifras del paro. Y esta ciudad tiene problemas en dependencia. Tiene problemas en renta valenciana con el atasco en la valoración de la renta valenciana también. Tiene problemas que están creando ustedes en materia de movilidad, como el carril bici del Grau, que nadie pedía. Y no solo no arreglan los problemas que tiene esta ciudad, sino que crean de nuevos. Mire, le voy a citar, ya que a ustedes les gusta tanto sacar versos y citas, yo soy más de prosa y de realidades, pero creo que esta les va a ir muy bien. Y además al señor Prieto es un autor que le gusta, además es un prosista, yo creo, destacado de la actualidad valenciana de los últimos tiempos. Rafael Chirves decía, cuando las ideas no te dejan ver la realidad, no son ideas, son mentiras. Y eso es lo que les pasa a ustedes, que su propia realidad dista mucho de la realidad de la calle y de la gente normal. Y ya para finalizar, tenemos dos visiones completamente distintas de la ciudad y creo que aquí ha quedado patente. Pero también les digo, que es lo que les dije en el principio de esta legislatura, que aquí hay 9 concejales que están con ganas de trabajar por Gandía, que somos capaces de llegar a acuerdos y pactos porque somos un partido con vocación de gobierno, que lo hemos demostrado esta legislatura con temas como el tren de la costa, cuando el Partido Popular fue el primero en denunciar una situación que creíamos que no era acorde con los intereses de Gandía, y usted, señora alcaldesa, tuvo a bien liderar esa iniciativa y nosotros se lo agradecimos. Y le pido que como alcaldesa de Gandía, ejerza de alcaldesa de Gandía y no de afiliada socialista. Lidere las luchas que necesita esta ciudad. No sea esa alcaldesa callada y ausente que está siendo en estos 5 años, sino que reivindique la capacidad que tiene Gandía de transformar, de avanzar al futuro, de liderar esa Gandía, porque si usted no lo hace, la sociedad le pasará por delante. Y aquí estará el Partido Popular para rendirle esas cuentas. Este es un partido que tiene vocación de gobierno, que quiere trabajar y que puede aportar. Utilice a esos 9 concejales, utilice nuestras propuestas y, sobre todo, intente liderar esa sociedad que a día de hoy usted le ha dado la espalda. Muchas gracias. Moltes gracias. Señor Prieto, te vostè la palabra. Moltes gracias, señora alcaldesa. Señor Soler, la poesía y los cuentos son algo muy serio con veranar recitándolos por ahí como si uno fuera aquel personaje conegut que ni había en Gandía, al que le iba a ejemplificar en un plenari, que cuando chuaba el equipo de fútbol de la seua división agarraba el radiocasset y se n'anaba en el himne per tota Gandía y repetía tots els dies la mateixa cançoneta. Mire, vostè s'ha quedat en el radiocasset del primer día, ya le iba a decir en un plenari y que no le sàpia mal, pero vostè s'ha posat el radiocasset y seguís pasechando les mateixes cantineles que la legislatura pasada. No le han funcionado, señor Soler. No le han funcionado. Esta ciudad avanza porque todos los indicadores están mejor, porque la ciudad ha entès la complicidad que el seu govern ficaba en mig de la dificultad y porque ya ajudes en forma de inversiones de otras administraciones que palien las inversiones que Gandía no puede hacer precisamente porque paga 4 millones de euros de deute. ¿Sap vostè cuántos millones de euros de deute pagaba? Ninguno. Y per això li van tombar 4 pressupostos il·legals, perquè vostès, ara que van en la bandera d'Espanya i en la Constitució, van ser els primers anticonstitucionalistes d'Espanya, el PP de Gandia, els primers anticonstitucionalistes d'Espanya. Vostè sap que n'hi ha un article en la Constitució, el 135, no confundir con 155, que diu que el primer pagament del deute de les administracions públiques és el deute. Vostès no el complien. Els primers trumpistes, perquè tenim hasta el mur en Benirredrà, i els primers anticonstitucionalistes d'Espanya són vostès. A fer referència a vostè als contes, són una bona manera d'explicar en metàfores o en paràboles la realitat de les coses, i la realitat que vam heretar té molt a veure amb el cuento de l'emperador. Per a qui vostè no el sàpia, si vostè no el sap, jo li el retrat en pocs minuts, era aquella figura com el del radiocassé del primer dia, que es dedicava a eixir al carrer a repetir les cantineles pensant-se que portava els tratges amb més or i més joies de la societat. I resulta que l'emperador estava nuet. Estava tan nuet que en Gandia va deixar més de 450 milions d'euros de deute que hem hagut de solventar, reordenant el financer i pagant el comercial. I estava tan nuet
que no se n'adonava ni de les xifres de l'atur i no era ni capaç, com ho és vostè avui, de fer certa perspectiva. Jo, per fer referència a l'atur, sols una mínima referència, li donaré quatre dades. Afiliacions a la Seguretat Social. En la seva legislatura, 3.305 menys. En la nostra legislatura, 1.102 més. Parats, 968 més amb vostès, ara empleo. 2.500 menys amb el Partit Socialista. Eixa és la realitat de les coses de l'emperador desnudo, senyor Soler. És que no sap ni la comparativa. Si no sap fer comparativa, com va vindre a donar dades econòmiques a este plenari? I ara ja, per al discurs de ciutat modèlic que vostè, en la seva forma de debatre, que jo certament, menys quan utilitza la poesia com ironia, respecte sempre, mire, ve avui a afegir l'economia a les dades roïnes de la ciutat. La economia, la gestió econòmica de l'Ajuntament, vostès han perdut l'oremus completament, senyor Soler. Li dono dos dades més sobre economia, perquè veig que no hem perdut el nord. 15 milions d'euros de remanent de tresoreria positius, 9 milions d'euros d'estabilitat pressupostària en l'Ajuntament de Gandia també positius. Quan nosaltres vam entrar, aquests dos indicadors estaven a menys zero, a més de menys zero. En dades negatives, perquè vostès van fundir la caixa amb tres comptadors a zero i multiplicar el deute per a seguir gastant en aquesta màquina perversa que es deia Iniciatives Públiques de Gandia i que molt mal exemplarment va ser l'Ajuntament, que es va convertir en un dels principals problemes de la ciutat. I sap quina és l'elemental diferència entre vostès i nosaltres? Que la ciutat va empatitzar en un projecte de ciutat que parlava de realitats, de futur, que ambicionava tot i l'emergència i que vostès es van quedar amb el radiocasset del primer dia. Amb un to fonamentalment distint, avui respecte de la legislatura passada, que jo pensava que les eleccions els haurien fet canviar el parer i que vindrien vostès al plenari de l'estat de la ciutat a contar-los a totes aquestes persones alguna proposta de ciutat, per xicoteta que fora, i no n'he sentit ninguna respecte de la Gandia que volen. Ha citat la senyora alcaldessa, el senyor vicealcalde i jo mateix algunes propostes de ciutat de les moltes en marxa i podríem tindre així dos o tres plenaris si fórem la televisió castrista, estos que vostès tenien, per estar tota la nit parlant i contant projectes. Però en la radiografia mínima o exigua de les coses no cap ni una sola proposta del Partit Popular. Quin és el seu model de ciutat? El nostre ja el coneixen, té 15 regidors. Quin és el seu model de ciutat? Què volen? Què pretenen? Què ambicionen? Cap a on van? Què rumb tenen? Quin futur pinten? Quina esperança sostenten per a Gandia? No utilitze l'atur. Escolte vostè la hemeroteca i veja com nosaltres la legislatura passada criticàvem dos coses respecte de la seva política d'ocupació. Que la que en aquell moment era responsable d'ocupació i s'irà a fer comparatives. Sube el paro, baja el paro com en els anys 60 ja, però bueno, aquestes comparatives no ens valen. Comparatives fora de temps i sobretot que en l'Ajuntament de Gandia treballaren més de 200 persones que no sabíem què feien i que vam trobar pels corredors el primer dia de la nova legislatura quan venien preguntant quina era la seva elemental funció en l'administració pública i no sabien contestar-la. No gaste l'atur, no serveix el drama de la gent que no té faena per a fer política, no contribuïix la dignitat de les persones que s'alcen sense un projecte vital a tirar-mos-les així en el plenari com si fos responsabilitat directa d'este govern. Sap vostè dos coses, que l'ocupació és l'obsessió, tot i que no és competència estricta de les administracions públiques perquè correspon a administracions superiors, i que totes les nostres esperances i tots els sectors productius de la ciutat, la maquinària dels que estan fora i la que depèn de nosaltres, està en l'obsessió de que els que no tenen la dignitat d'alçar-se pel matí amb una feina la puguen trobar al llarg d'esta legislatura. Però això no és un argument de ciutat. Traga vostè així, com en l'emperador desnudo, alguna de les propostes que parlen de Gandia i nosaltres les que siguen bones les comprarem. Parle vostè del que Gandia necessita i nosaltres ho compartirem o no, però almenys ho debatrem. Però no vinga al debat de l'estat de la ciutat tan pobrament fet a contar quina és l'obsessió del Partit Popular sense una proposta, perquè Gandia es mereix una oposició que puga dir ben a les clares quin projecte de ciutat té un partit amb nou regidors. Acabe, senyora alcaldessa. Llegiré el vers que li vaig llegir fa dos debats de l'estat de la ciutat, en el primer que van fer. No és exactament d'una poetessa, sinó d'una que li diuen la Lupe. I diu: igual que en un escenario finges tu dolor barato, tu drama no es necesario, ya conozco ese teatro. Mintiendo, qué bien te queda el papel, después de todo parece que esa es tu forma de ser. Moltes gràcies. Moltes gràcies a tots i a totes per les vostres intervencions. La Gandia del presente, diu el senyor Víctor Soler. La Gandia del presente
A vostè no li agrada, senyor Soler. Pues la Gandia del presente, que a vostè no li agrada, és una Gandia que deu 74 milions d'euros menys que quan vam entrar a governar després de vostè, i deu 74 milions d'euros menys perquè ha fet l'esforç per a pagar aquests 74 milions d'euros i perquè no n'ha generat ni un euro més de deute, ni uno. Vostès generaven, van generar en 4 anys 150 milions d'euros. 103.000 euros, 103.000 al dia de deute. 6 milions d'euros de deute al mes. Mato no sabrien governar amb aquests diners, eh? Eixa és la Gandia d'ara, front a la seua. La Gandia d'ara, eixa que no li agrada a vostè, ha reduït el període mitjà de pagament a 18,7 dies, front als 400 dies amb la que vostè la van deixar en el 2015. La Gandia d'avui, que a vostè no li agrada, té 2.200 persones més treballant que quan governava vostè. I la Gandia d'avui, que a vostè no li agrada, està sol en xifres històriques d'ocupació hotelera desestacionalitzada. I ho torno a repetir, si per a vostè la patronal hotelera Osbeck són uns indocumentats, doncs contéstelos vostè, contéstelo vostès. Perquè Osbeck la setmana passada destacava Gandia, Gandia, front a totes les ciutats de la província de València, i a més al titular, precisament en desestacionalització de l'ocupació hotelera. Si vostè vol agarrar la xifra en pinces del dia tal per el qual la gent rigorosa treballa amb xifres i amb comparatives de rigor globals, que parlen de mitjana, i en totes les dades, les xifres relatives de Gandia són sempre per damunt de la mitjana, i les absolutes són molt millors que les que vostè quan gestionava aquesta ciutat. I per tant, doncs entenc la seva preocupació, perquè a nosaltres continuem preocupant-nos els problemes de la gent, però dins de la preocupació podem dir que la ciutat ha d'estar menys preocupada governant nosaltres que governant vostès. I la Gandia que a vostè no li agrada, la d'avui, la del presente que diu vostè, aprovarà la setmana que ve el quint pressupost legal consecutiu després dels quatre pressupostos il·legals consecutius de la seva època. Per cert, pressupostos legals i que s'enyixen a una llei que va aprovar el Partit Popular, una llei que vostès incomplien. I no ho, diguem nosaltres, ho diu el TSJ. Vostès, que conforme diguem, van aprovar alguns pressupostos il·legals i altres amb majoria absoluta no van ser capaços ni d'aprovar-los. Esto no és un jo dic, vostè diu, són dades, senyor Renault, són dades. I l'interventor, vostè està diguent-me l'interventor continua preocupat perquè la situació de Gandia continua seguint greu, però si així ningú està dient que no, si així l'interventor va dir en una auditoria que Gandia necessitaria quatre legislatures per a tornar a com vostès van trobar la ciutat. A com vostès van trobar la ciutat? Quatre legislatures per a reparar-ne una. Quatre per a reparar-ne una. Això ho diu l'interventor d'esta ciutat. I per supost, l'interventor de la ciutat, al que nosaltres fem cas, no com vostès, torna a fer informe favorable en el pressupost de Gandia per a l'any 2020. Mire, senyor Soler, no l'he sentit ni una sola crítica, ni una sola apreciació o comentari als 37 projectes executats els últims 8 mesos que he comentat en la meva primera intervenció. Done per fet que
vostè està content amb aquests projectes i que no tenen crítica. I sent que anar a llistes d'espera, que fins i tot vostès miren amb certa miopia, i ja no ho diguem nosaltres, ho diuen un altre òrgan de fiscalització de la política, que són els mitjans de comunicació, que parlen de que vostès, bàsicament, no és que manipulen les realitats ni les xifres, sinó que menteixen. Això ho diuen els mitjans de comunicació, té que ser trist. Té que ser trist que des de l'oposició uno escriga una nota de premsa i els mitjans de comunicació tinguin que dir-li que està mentint, no? Que té miopia en les xifres de les llistes d'espera, que té miopia, que no veu belens en aquesta ciutat, inaugura un belén en l'entrada i no veu belens en aquesta ciutat. Bueno, pues, senyor Soler, jo crec que la Gandia del present no és la Gandia que vostè dibuixa, perquè Gandia mira el futur i el mira amb optimisme i amb la certesa que s'estan fent bé les coses, que hi ha molt per fer i molts problemes que solucionar, però que té un full de ruta i que té molts projectes de futur. Gandia sempre ha estat territori d'emprenedors i segueix evolucionant i repensant la manera de fer ciutat davant un canvi d'època que està marcat per aquest món globalitzat i també per la revolució tecnològica. Una manera de fer ciutat on tots els barris han de tindre cabuda i on no ens hem de deixar a ningú fora. Una manera de fer ciutat on tenim clar que volem créixer des del coneixement. I vaig agafar la frase del vicealcalde, i el bé comú ha de ser l'únic govern que ens governe. I m'agrada que la repetisca una i una altra vegada, perquè és importantíssim saber que efectivament per a nosaltres la persona és l'eix fonamental en la nostra presa de decisions. I nosaltres venim a governar lo públic, i lo públic parla de que ningú quede fora i per tant parla del bé comú. I com anem a fer-ho? Pues anem a fer-ho allunyant-nos de la improvisació, anem a fer-ho amb una rigorosa i seriosa planificació que després seguim escrupulosament, amb reflexió i amb estratègia. Sempre amb llums llargues i amb certeses, sempre amb altura de mires i sempre tenim clar el que volem per a una ciutat que és i que vol seguir sent moderna, oberta i igualitària com la nostra. La signatura del pacte dels Serpis, el passat juny entre PSPB i Compromís de Gandia Unida, no sols dona continuïtat a la legislatura que hem deixat enrere, sinó que també és un reflex de la veu de la ciutadania. Vull aprofitar este primer debat de l'estat de la ciutat d'esta legislatura per agrair el suport rebut pel veïnat de la nostra ciutat, un suport que vam rebre a les urnes, que ens reconforta pel missatge que projecta d'aprovació de les polítiques encetades en l'anterior legislatura, en una etapa que torna a qualificar-la com el període polític més difícil de la història de Gandia, però que al mateix temps que ens reconforta, ens encoratja a ser més responsables i diligents amb els assumptes públics i posar-nos, per tant, al nivell de la confiança dipositada en nosaltres. Precisament d'esta confiança de la ciutadania va eixir un govern, i va eixir un govern que tenia clar que havia de tindre un rumb i que havia de dibuixar un futur per a Gandia, no per a 6 mesos, per a que vostè vinga al debat i ens diga si s'ha complit, no, no, així parlem d'una dècada, de la ciutat que està en marxa, sí, senyor Soler, d'una dècada. Jo entenc que vostès, no sé si en el despatx eixe que tenen no tenen apertura de mires, però és que el món està planificant-se en una dècada. Jo no sé si a vostè li sona l'agenda 2030 per al desenvolupament sostenible, li agrairia que no interrompira la meva intervenció i no fora maleducat. L'agenda 2030 per al desenvolupament sostenible que va adoptar l'Assemblea General de l'ONU, 30 anys, a vostè li pareixen aquestes coses, no?, que un pla d'acció a favor de les persones, del planeta, de les papallones i la prosperitat, que també té la intenció d'enfortir la pau universal i l'accés a la justícia.
a vostès aquestes coses els pareixen ridícules. I, sin embargo, la resta del món, la resta del món es dedica precisament a veure com fem que les papallones també tinguin futur en el nostre planeta. Senyor Soler, és que a vostè li agafen risa els objectius de desenvolupament sostenible. Però bueno, bé, per a recordar-li-ho, perquè igual vostè no llitja aquests documents. Hi ha 17 ODS, el primer parla de la fi de la pobresa, el segon de l'erradicació de la fam, el tercer salut i benestar, el quart educació de qualitat, el quint igualtat de gènere, el sisè aigua neta i sanejament, el sèptim energia assequible i no contaminant, el vuitè treball decent i creixement econòmic, el novè indústria, innovació i infraestructura, el desè reducció de les desigualtats, l'onzè ciutats i comunitats sostenibles, el dotzè producció i consum responsables, el 13 acció pel clima, 14 vida submarina, 15 vida d'ecosistemes terrestres, 16 pau, justícia i institucions sòlides i el 17 aliances per assolir tots els objectius. A vostè li fa risa, però 6 dels 17 objectius de desenvolupament sostenible que s'ha marcat l'Organització de Nacions Unides parlen de medi ambient i del planeta. Torna a repetir, hi ha per a qui les platges sense plàstic o les marxals amb aus i papallones no tenen importància ni rellevància, però afortunadament són molts més els que sí creguem que és important, entre altres l'Organització de Nacions Unides. Estos objectius de desenvolupament sostenible d'aplicació universal són la ferramenta per aconseguir un futur sostenible per a totes i tots. S'interrelacionen entre si i incorporen els desafiaments globals als quals ens enfrontem cada dia, també des de les ciutats. M'atrevisc a dir que també inclús a nivell individual de cadascú de nosaltres a les nostres cases. Estos 17 punts regeixen els esforços de 150 països per tindre un món sostenible en l'any 2030. Doncs Gandia com a conjunt, i molt particularment el govern de la ciutat de Gandia, s'ha compromès a assumir aquests objectius. I ho fem sense risses, perquè persegueixen el que desitgem per a la nostra ciutat, transformar-la, millorar-la, i perquè estem convençuts que l'única manera de prosperar és aplicant l'ètica i la sensibilitat en cada iniciativa, per menuda que parega, en cada gest, en cada acció política i en cada projecte. Únicament d'aquesta manera Gandia augmentarà la seva qualitat de vida fent que els seus serveis siguin cada vegada millors i podrà veure situada la cimera de les localitats més competitives, influents, atractives, sostenibles i amables del continent. Volem ser part d'aquest contracte social perquè ningú es quede enrere. Fa poc, Gandia va ser referent en l'última cimera mundial del clima. En la COP25 vam ser convidats com a ciutat, on vam participar de manera activa per parlar-ne i mostrar a la resta del món dos projectes concrets. El projecte de Narrowband IoT, de la lectura de comptadors d'aigua intel·ligent, i per com estem treballant el nostre turisme a la nostra ciutat, de manera sostenible. Eixos projectes que a vostès no els agraden, al final fan que siguem referent a nivell mundial i ens citen a Madrid a parlar davant del món en la cita més important que té el món en matèria de sostenibilitat, que es va celebrar a Madrid. La nostra ciutat té clar que vol créixer, però hem de saber com fer-ho perquè així, i sols així, de segur que encertarem. Volem que Gandia sigui una ciutat intel·ligent. Entre una ciutat en un creixement estúpid, cretí, anem a triar-ne una intel·ligent.
Una ciutat d'avantguarda que faça una verdadera aposta per la innovació d'una manera transversal, però amb la innovació sempre al servei de les persones i mai no a l'inrevés. Volem que Gandia siga una ciutat sostenible, que lluita contra el canvi climàtic, amb espais públics oberts i atractius, així com fomentar la mobilitat integradora i saludable. Quina mania li tenen vostès als carrils bicis, de veritat. Volem ser una ciutat de l'esport, una ciutat del benestar amb qualitat de vida. Volem créixer amb una economia forta i integradora, que la nostra economia local tinga una ocupació digna i siga generadora d'oportunitats. Volem ser una ciutat igualitària i avançar cap a l'erradicació de tot tipus de violència contra les dones, així com de tota escletxa laboral i salarial, que també és, en definitiva, l'origen de la desigualtat. Igualtat també front a qualsevol discriminació a qualsevol persona per raó d'orientació sexual o d'identitat gènere, de raça o de religió. Gandia vol ser la ciutat del demà que diu la Unió Europea, un lloc de progrés social avançat amb un alt grau de cohesió social, amb allotjaments socialment equilibrats i amb serveis socials de salut i d'educació per a totes i tots. Parla vostè de el preu de la vivenda a la ciutat de Gandia i que Gandia té un problema de vivenda quan estem per damunt en tots els ràtios precisament de parc de vivenda mobilitzat públic. Gandia vol ser una plataforma de democràcia, de diàleg cultural i de diversitat, un lloc de regeneració verd, ecològica i mediambiental, un lloc d'atracció i motor de creixement econòmic. I per tot això, i amb aquests objectius com a guia, hem estat dibuixant el full de ruta, i abans parlava del que ja hem fet en sols 8 mesos, que a vostès es costa seguir-nos el ritme i es queixen de que fem massa feina i no tenen temps de revisar-la. Pues imaginen a este govern, que segons vostès són, no li diguem res als nostres companys, tal vegada és que ens sentem en els llocs adequats i demanem de la manera adequada i per tant acabem arreplegant més inversions que en la resta del territori valencià. Però vaig a passar a mencionar-li propostes concretes, senyor Soler, per agafar un compromís amb la ciutadania i per a que vostè al pròxim puga dir de 20 no n'ha complit ni 10, estinglaos, digue'm més, ara no me'n recorde. Sí, 3 me n'ha dit. Vaig a dir-li estinglaos, perquè es veu que el senyor Aurelio Martínez vostè l'altre dia no el va escoltar. A veure què fem, dels concursos d'idees vostès eren los artistes number one dels concursos d'idees. Nosaltres acabem de desviar el tràfic per l'accés sud i ara és el moment de plantejar uns nous usos per a el port. Darrer de l'1, el 2, senyor Soler. I ja vindrà vostè a acompanyar-nos a les apertures, com està fent-ho ara, que en els últims 2 mesos no sé si hem fet pues com a 30 apertures i visites d'obra. Vaig amb els nous projectes. 1. Rehabilitació i posada en marxa de l'antic edifici de correus per a usos culturals i educatius. Apúnteselo, perquè tenim clar que este projecte eixirà endavant. 2. Execució del pla edificant, destacant el nou col·legi de les Folles, o la remodelació i millora integral de l'Institut Ausias Marc, Tirant lo Blanc o Maria Enríquez. 3. La construcció, que anem a començar ara, del nou espai sociosanitari al Roís de Corella, no el seu centre comercial, espai sociosanitari al Roís de Corella. 4. Construcció del nou Palau de Justícia Santana. 5.
renovació i rehabilitació de totes les instal·lacions esportives actuals. Anem a començar amb el pressupost d'enguany, on es contempla una inversió d'1,6 milions d'euros per a, per exemple, la substitució de la gespa artificial dels camps de futbol del Roig de Corella, per a la renovació dels vestuaris de la piscina coberta o per a instal·lació de zones de workout a la platja i al poliesportiu. En total, enguany, acometrem una trentena d'actuacions en un projecte que ja li dic que és plurianual i que farà que totes les instal·lacions esportives actuals siguin renovades i rehabilitades en esta legislatura. Sisè, execució del projecte de regeneració urbana Arrur del Raval. Setè, construcció del nou centre integrat de formació professional anunciat fa pocs dies pel secretari autonòmic d'Educació. Eixos companys socialistes que diu vostè als que jo no els demane res, pues mire, no sé si jo no els demane res o ells són molt generosos, però sempre que venen porten algo. Vuitè, obertura d'una extensió del Parc Científic de la Universitat de València Gandia. Nove, l'inici de la transformació digital per fer de Gandia una Smart City, amb la incorporació de més espais per a la revolució digital, com per exemple la wifi pública a la primera línia de la platja al llarg ja d'enguany, amb la destinació de 400.000 euros del pressupost de Gandia per a abordar projectes de turisme intel·ligent, d'oficina d'assistència al ciutadà, amb la creació de la plataforma de gestió, desenvolupament de projectes en matèria de mobilitat intel·ligent i serveis bàsics, plaques per a l'autoconsum, etc, etc, etc. Desè, noves inversions en la millora dels polígons industrials, ho comentava abans el vicealcalde, una nova convocatòria d'ajudes de l'IBACE i una nova presentació competitiva, que estem segurs que anem a tornar a guanyar des de l'Ajuntament de Gandia, per a continuar millorant els polígons industrials. Polígons industrials on vostès van fer una inversió zero amb el 3 en ratlla que tenia. 11. Acabament d'urbanitzacions. Desbloquejant Sancho Llop, senyor Pascal, vostè no sap com estava això. Perquè si sabera com estava en la realitat, no diria que anem lentos. Anem més lentos del que ens agradaria, però anem conforme l'administració ens permet. Perquè vostès els agrada tant el futur d'aquest espai que ens l'han comprat. Nosaltres tenim de manera decidida un projecte per a Sancho Llop i és convertir-lo en un clúster sociosanitari. Així que, senyor Pascal, estiga tranquil, perquè aquesta proposta naix del govern i m'encanta que a vostè li agradi. Però no sols anem a desbloquejar Sancho Llop, sinó que anem a acabar la zona d'equipaments de la platja. Per cert, vostè es diu, els projectes heredats. Quin desastre de projecte, senyor Soler. 4 anys per a modificar el projecte de la zona d'equipaments que van aprovar vostès en el govern. No, senyor Soler. Però bueno, tire de meroteca i sabrà, o vaja i accedisca a l'expedient, i sabrà per què hem sentirat 4 anys modificant el projecte de la zona d'equipaments de la platja que van aprovar vostès. També anem a acabar el sector de les Folles i també anem a rematar la urbanització de Marenys de Rafalcall. 12. Ampliació amb la mobilització de més vivendes del parc de vivenda pública a través de rehabilitació d'immobles que ja són de l'Ajuntament, d'adquisició de nous immobles i de convenis d'usos amb entitats financeres que ja estan en marxa. 13. Desenvolupament d'aquest pla estratègic de destinació turística intel·ligent que per primera vegada té la ciutat de Gandia. 14. Desenvolupament d'un nou espai d'oportunitats socials, culturals i turístiques amb la cessió dels espais portuaris per part de l'autoritat portuària de València. Senyor Soler. 15. Consolidació de Gandia com a ciutat
de festivals, amb l'aparició del Festival Mira, la consolidació del Cortuns o del Pirata Rock. 16. Remodelació integral de l'oficina de turisme de la nostra ciutat. 17. Rehabilitació i millora del Palau Ducal amb les ajudes de l'1,5% cultural del Ministeri de Foment, convocatòria a la qual l'Ajuntament de Gandia, la Fundació del Palau Ducal, es tornarà a presentar i que presentarà un projecte per valor del voltant d'1,5 milions d'euros d'inversió. El 18. Execució de les obres d'excavació, rehabilitació, consolidació i posada en valor del castell de Bairén per a la seva conversió en un parc arqueològic. Vostè és molt mal educat, senyor Soler. Sí, és que és molt mal educat. És molt mal educat. És molt mal educat. I deuria... No, insultes vostè que m'ha dit a mi mentirosa no sé quantes vegades i jo no li he replicat res. I ara en el meu torn de la paraula... Com a presidenta del plenari i alcaldessa de la ciutat, està vostè contínuament fent el maleducat. Jo li demane que no siga maleducat. Proposta número 19, ampliació de zones per a vianants al centre històric i al Grau, amb la humanització de l'espai públic. I la 20a, construcció del dipòsit anti-DSU i del nou dipòsit de pluvials del Parc Clot de la Mota amb 8 milions d'euros entre els dos projectes, infraestructures que tots considerem a dia d'avui urgents davant de l'emergència climàtica i de fenòmens com el Glòria o la Dana. En l'anterior debat de l'estat de la ciutat vaig compareixer amb 20 projectes, la pràctica totalitat dels quals s'han complit i estan executats completament o estan almenys ja encarrilats amb compromisos de les administracions que han de complir aquests objectius. Perquè som un govern de paraula i de fet, senyor Soler, no com vostès, som un govern que ha generat confiança. Com veieu, Gandia és una ciutat que està en marxa, que no s'atura, que sap com avançar amb responsabilitat i que sap captar els interessos i necessitats de la ciutadania perquè sap escoltar. Nosaltres ja no ens desplacem a les juntes de districte escoltats per la policia, com feia el seu alcalde. I és absolutament necessari que el compromís de Gandia amb el seu futur passi a formar part dels acords fonamentals entre les forces polítiques, econòmiques i socials. Senyor Soler, vostè no s'ho creurà, però volem comptar també amb vostès. Perquè a tots ens uneix o ens ha d'unir l'estima per Gandia i tots hem de voler el millor per a ella. Ara, després de molt d'esforç per part de tots, el govern, la ciutadania, Gandia ja és la ciutat de progrés, oberta, diversa, igualitària, innovadora, moderna, solidària, educada i educadora i respectuosa amb el medi ambient que tots volem. Una ciutat que batalla contra la violència de gènere i que lluita per la igualtat. Una ciutat tolerant i integradora. Una ciutat amable amb la gent gran, però també una ciutat de la infància. Gandia és una ciutat de valors que ens representa a totes i a tots. Diuen que sempre hi ha un moment capaç d'obrir una porta perquè entre el futur. I a Gandia, aquest moment, per fi, ja ha arribat. Així que, moltes gràcies a totes i a tots i espere que entre totes i tots ho fem possible. Gràcies i s'alça la sessió.